Bona vesprada, tribuneros. Sembla que Xavi ja ha trobat un 11 tipus amb recanvis que mantenen el nivell quan han de sortir a la segona part per refrescar. A falta de saber si abans d'acabar el mercat s'incorporarà un lateral o ens quedarem amb el que tenim, el tècnic blaugrana demostra que confia en Balde, que s'ha menjat amb patates el Vespino trucat de l'Hospitalet, i anirà fent combinacions al costat dret de la defensa amb Araujo i Koundé. Del cercle central cap amunt hi ha 6 titularíssims inamovibles. Aprenem-nos al Busquets, Gavi, Pedri i a Rafinha, Dembélé, Lewandowski, perquè té pinta que a l'Allianz Arena sortirem amb aquests 6, juntament amb un Ter Stegen que només ha rebut un gol en 300 minuts i que pot estar recuperant també l'altre costat de la porteria que fins fa 4 dies pensàvem que estava venent per Wallapop. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Comencem. Esta grabación está protegida por la ley. Los titulares del copyright solo autorizan su distribución para uso doméstico y su exhibición en un magnetoscopio que no esté conectado a una red de difusión de cualquier tipo. Okay, let's go. Semblo el Conan O'Brien fent el bailecito. Tenim futbol en directe, abans de saludar els convidats. Tenim el València Atlètic de Madrid en viu. Li han anul·lat un gol al València, no sé exactament per què, perquè estava preparant el programa. Ara ja ens ho dirà el Fèlix, que és el que estava veient el partit. Enviat especial a... Bueno, és que clar, els dos camps són feixistes. Llavors, a Mestalla, enviat especial a Mestalla. Fèlix Gómez, bona nit, què tal? Ojo, perquè no ens escolta. Ojo, perquè no ens escolta. Ara potser se m'escolta? A veure, ara sí m'escoltarà. Enviat especial a Mestalla, Fèlix, bona nit. Bona nit, quasi em dona un infart. Avisa, t'estava veient que no m'obries, digo, veràs que morirem donant un infart. Sí, estic a Mestalla, encara estic viu, que ja és una cosa que he tret, la rematada i fora. Vale, molt bé. Aniràs fent la narració, vale? Tenim un marcador i tot, perquè és que cada vegada això és millor. Jaume Arrores fotent millones i millones al Tribuneros cada setmana diferent. És que som la polla, tio. I Víctor Berro, todavía de vacaciones. Bona nit, què tal? Hola, bona nit. Doncs aquí estem, un dia més, una altra setmana amb bon resultat, hem guanyat, l'Espanyol ha perdut, encara que sigui contra el Real Madrid, i això sempre s'ha de celebrar. Sí, perquè pregunta al principi del programa que hem de posar com a tradició. ¿Ha ganado el Español? No. ¡Fiesta! És l'hora del Monster perquè ha perdut l'Espanyol! Donant un infart al final amb això. Bueno, pues és el que hi ha. Si moro és per culpa de l'Espanyol. Bueno, què tal? Com ha anat la setmana? Última setmana en la que el Víctor està de vacances i el Fèlix està en paro. Ho hem de tenir molt en compte perquè la setmana que ve els dos seran població activa, ja que els dos han tingut una setmaneta bastant del chill, mentre jo avui m'he menjat un dia sensiva pepino. És poc. La gent és subnormal, li pugen els preus el dia d'abans, li treu un 18% dient-li que és un 21%, i ale, a comprar que s'acaben les coses. Estic hasta la polla del dia d'avui, he entrat a treballar a les 8:30 del matí, he sortit a les 7:10 de la tarda, 40 minuts més tard del que em tocava, però esta setmana se viene en cosita, no només al futbol, sinó a la vida personal, i pot ser que estiguin guais. Fareu els titulars, veritat que sí? Sí, com ho fèiem, llegeixo jo... Estic esperant per fer-los. Titular i tu entradeta, no? Així, vinga, doncs va, comença la música. Espera, que poso la intro. He de dir que m'han arribat queixes de la musiqueta si la fas tu.
No. Perquè tu tens el micro més alt que nosaltres i se t'escolta I no superfort. s'escolta, clar. Vale, És que no s'escolta. m'allunyo. Però és que a més, que jo l'escolto de fons, és molt complicat llegir amb un tarat aquí cridant-te. Bueno, pues és el que hi ha. És el teu programa. Posa la tribuna de Fèlix. Veritat que no? Pues ja està. Bueno, va. Vinga, musiquita. El Barça posa el bo de piconadora i destrossa el Valladolid. Els blaugrana van dominar el partit de principi a fi fins a amb una sortida intensa i una pressió alta, que els va permetre descansar en pilota durant l'última mitja hora i va permetre donar descans a titularíssims i oportunitats a reserves importants com Ferran, Kessié o Sergi Roberto. Debuta Koundé en partit oficial. I ho fa amb una gran actuació. El lateral dret, central va jugar de lateral dret, aportant molt en atac i salvant sobre la línia un gol del Valladolid. Atraquen a Aubameyang a casa seva a punta de pistola. El gabonès i la seva dona han estat víctimes aquesta matinada d'un robatori en el que, a més, ambdós han estat agredits amb una barra de ferro. Ell al mentó i ell al cap. L'incident ha tingut lloc en presència dels seus fills. Tutorea, Oiz hijo. es lesiona Tutorea. I s'allunya de Can Barça. Oiz en tindria per 2 mesos i s'allunya de Can Barça. El lateral teòricament pretès pel Barça va haver de ser substituït en el partit que va enfrontar el Villarreal amb el Getafe al Coliseum, sorpresa, i les primeres exploracions indiquen que podia estar a baixa entre 8 i 10 setmanes. Dijous, dijous, programa especial, fi de Mercato. Sí. Si les coses van bé, que potser que el Mercato sigui un conyazo i potser no el fem, dijous farem programa especial per acabar el Mercato d'aquest estiu, que ha estat dels millors mercatos de la història del Futbol Club Barcelona. A veure com evoluciona. Pidovez estava fent els titulars i no ho he vist per què, però té pinta que hi ha expulsió d'un jugador del València per ser l'últim jugador i s'està mirant l'àrbitre, al VAR. El bar. Per cert, abans l'àrbitre de del començar VAR. a parlar del partit d'ahir, ja que estem parlant amb l'actualitat, i ara mentre decideix l'àrbitre, punto parada Colau. Què ha fet? Un africà és partícip d'un robatori i no és el protagonista. Punto parada Colau. Com és, Ramon? El jugador expulsat del València ja no està expulsat. Li han Joder, tret la no. vermella a Correia i li han posat una groga. Per mi és vermella també, però bueno, Qui polles és l'àrbitre avui? que facin el que vulguin. Qui és l'àrbitre? No em conec les cares, Jordi. Mm. Un fill de puta, però no em conec les cares, Jordi. Vale. Dels àrbitres. Em conec el Mateu Laoz i poc més. A veure... Però bueno, que s'està quedant calvo. Això sí que ho sabem. Que s'està quedant calvo. Llavors Mateu Laoz no és perquè és calvo. Diré per sempre. Vale. No, perquè porta calvo des de que va entrar. Bueno, senyores i senyors, vámonos a la tertula. Quadra Que Fernández. Quadra Fernández. Vale. Vale, vinga, la tertula, va, que tinc ganetes de la tertula. La tertula. És que em fa molta gràcia la tertula. La foto de todo de fondo de... és que és magnífica. La tertula. Que per cert, la tertula se l'està traient. Pues sí, ja tocava, no? Ja tocava una miqueta de... Ja tocava, després de la temporada d'any sabàtico que es va pagar l'any passat, Marc-André Ter Stegen sembla que torna a ser el Marc-André Ter Stegen que tots ens la posava bastant dura temporada rere temporada. Sí, de fet, igual ha tocat la pilota com a Space Jam, eh? Ha tret els poders a Oblak, perquè Oblak està que tela últimament. Sí o què? Ja veus. És No, que no sé. està bé, fa No passa temporada pel i seu mitja que club. no està bé. És que no Sí, mitja segueixo- temporada passada que no està bé. segueixo l'Atlètic de Madrid, eh? La segona mitja temporada de l'any passat és bastant lamentable i no ha començat especialment bé. Mantinguem el programa que estic menjant patates. És que Doncs- jo estava mirant un atac de l'Atlètic de Madrid, és que no puc estar tot. Bueno, Fèlix, que Dit t'he dit això, que aviam, mires què? només... Està el Gattuso, última hora, és que ho sento, última hora, està el Gattuso suant com un pollastre. Està el Gattuso gordo, però gordo... Està el Gattuso molt gordo, eh? Està gordo, preocupant, gordo, feriante. El Xavi ha trobat un... Hòstia, l'equip que ha trobat Xavi, eh? cert. El Inciso. Valde sembla que... A veure, Jo aquí no estic d'acord amb vosaltres. El Jo què? crec que la setmana que ve a Sevilla Jordi Alba titular.
i m'hi puc jugar algú si voleu. Sí? Crec No que sé els què has dit, partits perquè s'ha tallat, o sigui, que no sé què No, s'ha tot tallat a tu. Torna a repetir. La setmana que ve Pues el què he Víctor creu que Jordi Alba Jordi serà Alba. titular al Pizjuán. Ho tinc claríssim. Però no perquè sigui el Sánchez Pizjuán, sinó perquè li toca ja. Perquè el Xavi no li donarà d'allò, li donarà peu al Jordi Alba perquè ho intenti. Ho tinc claríssim. I està clar Juguéssim que al aquí final... o a Getafe. No, però jo aquest any jo crec que ho està gestionant molt bé. És a dir, Jordi Alba Ah. es té que treure del cap que no ha de ser indiscutible a tots els partits de la temporada. Però no, o sigui, a veure, Jordi Alba, si està en un nivell acceptable, a un 70%, és millor que Valde. És Aquí millor estarem que Valde, d'acord. sí. Aquí em podeu dir el que vulgueu, però, joder, Jordi Alba no és un puto coix. Llavors, si el Jordi Alba accepta la suplència B i no munta numeritos, em sembla que joder, jugant partits indicats pot ser una bèstia. Tu A mi creus que Jordi Alba és capaç d'acceptar la suplència? Jo crec que sí. Crec que també està pensant molt en el Mundial. I si juga un de cada dos, o un de cada tres, i juga molt bé, al final tampoc té molta competència perquè, jo què sé, l'únic lateral esquerre amb caralluix que té Espanya és Gallà. Sí. I al final estem 3-2. No O sé, els jo dos, crec que... segurament portarà els dos. I que Sí, recordem, cap i a la fi. ho recordem cada setmana, però és que és veritat, és que és temporada de Mundial. I també els jugadors tampoc es volen exprimir a dia 28 d'agost amb el Valladolid. Bueno, digue-li Lewandowski, que ho està jugant tot, eh? Bueno, perquè Polònia juga Mundial. Sí, però Lewandowski... Ah, no? Clar, Lewandowski- Clar, Polònia no juga... És aquí. És com dir que l'Aubameyang tindrà un problema per anar al Mundial. Clar, El tenia des de que va néixer. Lewandowski em sembla que no juga Mundial. Polònia no està classificada pel Mundial, per cert, ha passat un gos. No ho sé, ho hem de mirar, perquè no sé si Polònia està classificada pel Mundial. No, és que me la pela bastant de canto, per tant, s'ha acabat la primera part del València. Queden 2 o 3 minuts. Vale. I vosaltres Aquí què? me'n queden 4, però... El Barça? Jo m'he estat mirant el Barça. Oficial, avui. Polònia... No, sí que està. De fet, el grup d'Argentina. Sí? Sí que està al Mundial. Sí. Però jo crec que se la pela bastant el Lewandowski, el que pugui passar al Mundial, i si no va al Mundial, ja veus tu. Polònia. Grup d'Argentina, Polònia i... Polònia, Mèxic i Aràbia Saudí. Hòstia, el de los derechos humanos, Mare Home, de Déu. potser la teoria diu que Mèxic ha de passar per davant de Polònia, no? Jo crec que sí. Ja li toca a Mèxic Però fer bueno, un va. Mundialcito. A sud del Mundial. Tio, que vam guanyar 4-0. Vinga, va, sí, va. Anàlisis por línies, com la setmana passada, que semblàvem l'Axel Torres bien. Mira el gos. Què passa, Remi? Pues eso. Marc-André Ter Stegen. Bé. Molt bé. Una meravella. Una Sí, meravella. Va fer... Va tocar-ne dos És això. i les dos les va tirar... Va fer el que ha de fer un porter del Barça. Ha estat en les dues vegades que t'arribaran a porta. Sí. I fer dues parades. Sí, no es demana no més? es pot dir res més. O sigui, valoració 10. Una la va parar Condé, sota pals. Sí, bueno, però perquè, Sí, però perquè ja venia, estava vençut, però ja perquè venia havia fet d'una la parada. primera Venia parada. d'una parada. Sí. Sí. Vale, vinga, primera línia, va. Començarem per Koundé. Pues un... Comença tu, Víctor. Vale, un central, una meravella de jugador. És a dir, un jugador que et pot jugar tant de lateral perquè té qualitat, és a dir, no és un tronc. Et pot jugar de central, té velocitat, és fort en el salt. No sé, crec que és un comodí que no teníem a la plantilla, que no teníem un jugador com ell, i que ara mateix, si no arriba cap dels jugadors a la defensa que poden arribar, no estic preocupat. És a dir, crec que amb la defensa que tenim ara mateix, jo no em cabrejaria. Defensa de 4? Un altre... Jo no, jo defensa Home, pots anar canviant. Pots anar canviant, segons te toqui. Vale. Segons veig, el que ha de tenir el Barça és això, combinació. Una altra cosa bona que té Koundé és que quan arriba a l'atac no és un regatejador, que també, però va fer 3 o 4, no una ni dues, 3 o 4 combinacions amb el Gavi i amb el Rafinha, Sí. quan estava el Rafinha en aquella banda, que tela, O sigui, m'arriba la pilota, el primer toc te la torno i te la poso perfecte, on t'ha d'anar.
Una pilota a la línia de fons al Gavi, que després el Gavi s'entra com pot, també, pobre. Digues. No, això que és molt bo, que encara que sigui central, de fet Sí. a França juga de lateral, no juga de central. Clar. A veure, a França centrals realment sobren. Centrals bons ja és una altra cosa, però centrals sobren. I perquè l'Umtiti està mort, si no... Si no seria Vale, titularíssim. mira, Valde. Mira, gol de No, perdó. L'ha fallat Marco Llorente sol. No, Morata. Morata. La que acaba de fallar, El Morata encara, però com està el Marcos Llorente, Està fatal. Hola! M'està arribant a la jugada. Que torpe, tio. Que torpe. Sol. Si abans havia no fotut del un porter. golarro. Bueno, en fi. Sí, la pot tirar per la dreta, per l'esquerra o per sobre, tio. Sí, no. La tira fora, tio. I al final, destacar sobretot el partit d'Eric Garcia, que sempre li fican palos, sempre és titular, en plan, me están grabando, Eric García juega al fútbol, tú podrías también cumplir tus sueños. Molt correcte. A mi hi ha una que no me'n recordo contra qui és, que li guanyen l'esquena i corregeix d'una manera que li guanya un altre cop la posició molt bona. No me l'esperava, realment, Que arriba a la línia... Sí, a la línia de... O sigui, a la frontal de l'àrea petita arriba a tallar la pilota. I aquella que talla, que és una rematada que sembla que vagi a rematar porta ell, que surt fregant el pal. Sí, No ha de rematar cap allà, no ha de tallar cap allà, però al cap i a la fi funciona. Que també podria haver entrat... No, però jo crec que ho fa bé, és a dir, no sé, jo ja et dic, a mi també és veritat que és això, que es jugaran la posició entre Eric Garcia i Christensen, crec que són els dos més... Em sembla una bona lluita. I cap dels dos es tindria que cabrejar per no ser titular. Ara, Piqué cinquè central. Piqué... Sí. A mi em sap greu. Piqué va ser el millor central de la temporada passada. Sí, però jo crec que amb Piqué hi ha algú... I el bo que tenim ara, Home, que té 30... Quants anys té? 34, 35 anys? 34, el mateix que Messi. Pues ja està, tio. No pot esperar a ser titular al Barça sense entrar. Ja. El bo que té el Barça ara... Ojo, Conyo, perquè tens un munt de centrals nous, tio. El Piqué està aquí per jugar a la Copa del Rei i poc més. Bueno, i de fer refresco. El bo que té el Barça ara més... Si has de jugar amb tres centrals, n'has de tenir 5 mínim. Però quant de temps fa que juguem amb un central que pot treure la pilota només? Molt, I ara amb el Koundé i l'Eric Garcia, o el Koundé i el Christensen, o l'Eric Garcia i el Christensen, tenim dos centrals que poden treure la pilota. A mi, Eric, m'està agradant molt. O sigui, el Ter Stegen per sortir... Molt. M'està agradant molt. Per sortir amb la pilota, el Ter Stegen té moltes opcions. Té una pinta que Eric Garcia es trenca per tot arreu al Mundial, però per tot arreu. Va al Mundial, ho juga tot i es trenca a la primera fase. Vale, ja tenim tota la línia defensiva. Bueno, Valde bé, Valde ràpid, alguna conducció bastant pepina. Li falta ficar-se menys nerviós a l'hora de centrar. Bueno, té 19 anys. Sí. No, sí, li falta un punt de pausa. Un punt de pausa, d'aixecar el cap. El que fa Jordi Alba molts cops. Sí, però el Jordi Alba té 32 tacos o 33 tacos i el Valde és un xaval. Sí. Per cert, saludem a la Conchi, que la setmana passada va fer Jimmy Jump. Avui és una miqueta més correcta i ho està fent des del chat i està saludant. Hola, madre. ¿Cómo estamos? Espera que no entri... Mig del... Sí, és capaç. No, esperava la teva secció. Mig del camp, el de sempre. Sergio Busquets, Gavi Pedri. Doncs aquí he de dir que a mi el que em sobra ara mateix és Gavi. És Gavi. O sigui, és a dir, aviam. Com a revulsivo, a mi Gavi sortia al minut 60 a repartir... Sabia que diríeu això i no és veritat. El Gavi fa una fanyada ahir, fa un partidàs. El que passa que quan se'l veu com un pollo sin cabeza que perd pilotes. No, el Gavi fa la feina que li demana el Xavi. Trencar línies i recuperar pilotes. Sí, de fet hi ha una que es queda sol, que trenca la línia, em sembla que li fa la passada d'Eric Garcia. Que xuta clar. I després no la fot a dins perquè no pot ser, tampoc. O sigui, no és un davanter. Sí, però el tio arriba... No. És a dir, a lo que em refereixo és el dia de... Joder, que Gavi, la feina que fa, ara mateix és l'únic migcampista amb aquest... També és a dir que Pedri
que se'l veu aquí, un yonqui que sembla que tingui les cames com Busquets i que es punxa cavall, és un tio que treballa molt defensivament. Sí, clar. Treballa moltíssim. Però si jo ara mateix ja hauria de dir, joder, Gavi, amb 18 anys, titular indiscutible i que ningú el pugui sentar, no sé, em fa falta aquesta peça diferencial al mig del camp que es pugui rotar amb Gavi. És a dir, Frenkie de per Jong. mi Pedri. Sí, Clar. jo crec que el mateix de Jong. Frenkie, Clar, jo sé, és però- que al mig del camp ha de ser Busquets, Frenkie, Pedri. La cosa és, Per cert- Frenkie es queda. Jo crec que es queda, no? Sí, No jo, crec que ara marxi ja sí, ara ja sí. El que passa que no sé si s'abaixarà el sou, perquè deien que s'abaixava el sou i avui han tornat a dir que no. No sé. Jo hasta el día final del mercado crec que té que sortir gent. És a dir, aviam. Sí, Home, Aquí hi ha no, una ha de sortir, home, ha de sortir gent. Aubameyang, si està viu, ha de sortir. Clar. Perquè ja jugues amb que Aubameyang ha de sortir. Si no, o sigui, tot això que has fet per inscriure el Koundé, juga amb què Aubameyang surt. Mínim és el que ha de sortir. Mínim és el que ha de sortir. O ell o Memphis. Braithwaite ha de sortir. Sí. Braithwaite diuen que se'n va al València, que sona pel València. No, En el sèrio? Celta. Ah, vale, dic el Bueno, València. i València també, són els dos. El València ha fitxat avui el Cavani. Sí, però és que a part del Cavani, diuen que el que està jugant avui, no me'n recordo com es diu, que se'n va. Samuel Que el Lino. vol l'Iraola. Sí, el Marcos André el vol l'Iraola. I llavors volen que vingui el Braithwaite. Però això són tot suposicions que se sabrà dijous al programa de dijous. Buah, que El tots que deia, tinc ganes, en veritat. us heu fixat que el Pedri És molt ha bo. variat la seva posició? A part de que és molt bo. És Sí, increïble. ara És juga increïble. en paral·lel a Busquets. No juga tant Juga- a la mitja punta. I superenganxat a l'esquerra, tio. Sí. Ve a rebre un munt de pilotes a l'esquerra perquè ve a ajudar. És boníssim. És boníssim. El que el De Jong prometia és ell. Mm. Sí. Lo que el De Jong va dir, mira, así es como juego yo, así es por lo que vas a pagar, ¿cuánto va a pagar? 65 milions per De Jong? 70? Del Barça? 70, 85, no? Van ser? 70 més variables. 70 més variables, bueno. A mi... Variables. Que vagi a cagar una vegada al dia. És Sí. el variable del De Jong. Sí, però bueno, 75 quilos. Tu fitxes el De Jong amb l'esperança de que faci el que fa el Pedri cada partit. Mm. I te surt un xaval que el fitxes de la puta a les palmes i et comença a fer això per quan? 2 quilos? Bueno, no, si tot va bé són 30 quilos, eh? Bueno, i què? Però... Ojalà. Els pago jo. Els pago jo. Pues pago. Vaig a buscar el cocainòmen del president de les Palmes i li regalo. Amb plataneros. Què vol dir si tot Però- surt bé? Què millor que ha de sortir millor? No, Què ha de fer? no, que... És a dir, té que tindre un X partits a la Champions i són variables que es van pagant. Ah, bueno. A mi pagar 30 milions per guanyar una Copa d'Europa Bueno, no, me està sirve. claríssim. Me sirve. Però que és això... No, però vosaltres, és a dir... Bueno, per mi, sobretot, vull dir-ho perquè és una persona que està molt criticada a Twitter Barça, que tothom el vol sentar, i no sé qui va ficar, un de tots de vosaltres va ficar el tuit, i és veritat, Sergi Busquets, amb un equip compacte i que treballi, Va ser és feliç. una puta meravella. Exacte! Ha de tenir un tio que l'apoyi, però és que ho porto dient des de sempre. Però és que- Busquets és el millor jugador de l'equip. El Busquets defensivament és un pop, però és que a més té una visió de joc que és que no. A mi Busquets, a mi m'encanta. O sigui, és a dir, Ara no està per córrer 10 metres. A veure, jo vull... clar, però és que ha de córrer 10 metres, no ha de córrer més. Tampoc ha de córrer 50 metres cada partit. Però el problema és que quan tenies amb la MSN se li veuen les costures, perquè al final l'equip Està trencat, està perquè trencat, no... i encara sort que tens a Rakitic, que fa un munt de feina en aquell any, en el 2015, Vaya temporadona. Vaya temporadona Però- de comprar-se una però samarreta quan- del Rakitic, però us heu fixat que crec que, i parlant amb un cop de la defensa, Piqué últimament tenia molta por a que li enganxessin l'esquena i jugava, no anticipava, i quan anticipava sempre feia falta. Ara tens 3 centrals, a Araujo, cada cop que anticipa, només per corpulència se l'emporta. Vaya Koundé, hòsties, vaya Eric, hòsties. És que... Eric Eric anticipa moltíssim. és el millor lector que tenim a l'equip, és Anticipa Eric moltíssim. Garcia. I és veritat que quan la caga, doncs no té velocitat per recuperar i pot ser que la caguis. Però, joder, ja et firmo que caguis una de cada 20 pilotes. De cada Ja, 20 bueno, pilotes. Si tu, és el que has dit tu, si tu cagues una jugada i t'acau un gol, perquè t'acau un gol, però tu recuperes 4 o 5 pilotes al mig del camp que generen jugada ràpid, perquè a més divideixes super ràpid i trobes l'espai i a més saps donar la pilota en cara i ulls, si en perds una, te fan gol i d'aquestes en generes un altre i fas un altre gol, compensat.
no és perdre l'F gol, és a dir, per exemple, si la perds, Koundé i Araujo són molt ràpids, Claro. poden recuperar posició, és a dir, no, però que una d'aquestes segur que la Però és cagues, que és a dir, lo important que vas és, al límit, lo important que és ja. un jugador que llegeix també la pressió, el salt a la pressió, com Eric Garcia, amb un Barça que el que vol és aquest salt a la pressió ràpida, aquesta pressió ràpida Ara després de mateix pèrdua. per mi tens tres jugadors que fan aquesta funció superbé. Un és Eric, l'altre és Busquets, que això a mig del camp de Mantufell, i un altre que no es diu molt, Pedri, tio. Pedri talla moltes passades. Per posicionament. Només per estar on té que estar, talla moltes passades. Joder, de fet l'any passat, em sembla que era el tercer o el quart jugador del Barça traient de defensa que més Sí. recuperava. O sigui, és una brutalitat. I hi ha tios a dalt que sàpiguen córrer a l'espai, joder, allí ja no és jugar al contraatac, és saber pressionar quan la perds. El que feia el Barça de Guardiola, fins que els hi va donar per no entrenar i Per no saltar córrer, puntes. exactament. Pues el Tal que els hi qual. passa a tots els equips, és que al cap i a la fi, és que què volem? És que al Que final estiguin s'ha de 15 canviar. anys, clar, cada 4 anys, cada 4 anys has de canviar tot l'equip. Sí. I, bueno, mig del camp tocat, no ens deixem a ningú, no? Hem tocat totes les bandes. Em toca els canvis, i que sí, uf. El que passa amb el mig del camp és que Pedri surt a totes les línies, us adonareu, no? No, és que porter, sí, però és que el Pedri... No, és que defensa... No, però és que el Pedri, mig del camp. Pedri, i davantera, ara tornarà a sortir. Ja, però és que el Pedri, ja veureu. Davantera. No crec que haguem de comentar res de Robert Lewandowski. Que és O sigui, no, perquè jo no sé què polles esmorza aquest senyor o què li passa, però no pot ser que amb 34 tacos jugui com juga a futbol. I agafa, com si fos un proxeneta búlgaro. Va agafar, quan va marcar, agafa el Rafinha, quan li fot al centre el primer gol, agafa el Rafinha, l'agafa pel coll i li comença a dir tot el que ha fet bé i tot el que ha fet malament. En plan, Però és que... tengo unos Sabeu qui amigos... està prenent... Sí. Sabeu qui està prenent un munt també? Del Lewandowski, d'un davanter centro? El Balde, tio. Perquè és un tio que acotxa el cap. Sí, li ven Lewandowski un tio de 2,20 metres i te diu, no, això no ho has fet bé, has de fer així, perquè jo feia aquest moviment i l'extrem fa aquest moviment i el Balde diu, exacte, sí, molt bé, perfecte. I és el que farà. Però jo crec que feia falta, aquest lideratge. És a dir, ara mateix no tenia el Barça cap jugador que t'agafés i et digués, fes això, perquè Pedri et lidera amb el joc, però no et lidera amb dir-te 4 coses. I crec que Lewandowski, que és un tio que a sobre ha guanyat el que ha guanyat, que és una estrella mundial, és a dir, al final, joder, no t'ho està dient Ferran Xuclà. No, t'ho està dient un tio que hagués estat pilota d'or si no existís Leo Messi. Exacte. És un dels 3 millors nous de la dècada. Sí, està en el top 3 de millors nous de la dècada. Suárez, Lewandowski... Suárez, Benzema, Lewandowski. I baralleu-vos entre els 3. No, Suárez al seu top és millor que els 3, és millor que els 2. Suárez al seu top, el que passa que el top del Suárez desapareix quan està gordo. El Benzema sempre ha actuat més o menys així, el que passa que ara té més gol, i el Lewandowski sempre ha tingut gol. Però el problema, el bo de Lewandowski és que té la capacitat de jugar com Benzema, però el gol que molts cops li ha faltat a Benzema. Però és que el Lewandowski el que té... Heu vist el canguro aquell, la foto aquella del canguro que està mazadíssimo? Sí, no, i està igual. El Lewandowski és el canguro que està mazadíssimo. Però això és igual, el físic és igual, al final. O sigui, importa, però no feixo la forma de jugar Lewandowski no és explosiva, no, és un tio que t'agafa la pelota, ve al mig del camp. Sí, conyo, però un jugador de futbol, excepte Luis Suárez, entenem que no ha d'estar passat de pes. És a dir... Dit això, per mi, el Kun Agüero està en aquesta terna, pot discutir bastant amb Karim Benzema, Sí, també. Jo crec que el Kun Agüero està en una segona categoria, a prop, però és una segona categoria. És que ha marcat molt, ha marcat molt a Anglaterra, el Kun. És que a mi m'encanta, i jo soc defensor acèrrim a Karim, quan la gent volia el perro, a mi m'encantava Karim. Però és veritat que pues que hi ha nous més resolutius al món que... Estem parlant del Barça. Sí. Rafinha. I al final això... Rafinha i Dembélé. Intercanviant-se de costat. Està claríssim que al Xavi li agraden els dos com a titulars, seguríssim. Ahir vaig veure un anàlisi i tenen tota la raó. Si us fixeu, no sé si igual et destrossa la secció, no ho sé, A la banda esquerra, el Barça és la zona del joc associatiu, que per això deies que Pedri tira molt a l'esquerra i tal.
a la banda esquerra estan tots els jugadors que s'associen i tal. En canvi, a la banda dreta està Rafinha enganxadíssim a la línia de banda. Me l'estàs I complimentant, no me l'estàs trencant, me l'estàs complementant. I això, i es nota moltíssim, això és que un equip està ben treballat, és a dir, la jugada molts cops, i ja ho hem vist en anteriors partits, que està volcant tot el joc a l'esquerra, fan canvi de banda directa a Rafinha, i des de la banda dreta es comença el joc. De fet, el gol de Lewandowski, ve així, ve que volques tot el joc a l'esquerra, el passes a la dreta, centrada, i allà tens a un jugador que l'has... I estaven dient abans, no, és que no sé si no ho he escoltat o no ho he llegit, no, és que clar, el problema del Valladolid ho tenia perquè a la banda dreta hi havia tal defensa, no sé qui, no me'n recordo qui hi havia, no me'n recordo el nom. Hi havia el Javi Galà, no sé com es deia. Aquest volia aquest és el problema del Valladolid, perquè clar, quan ha atacat el Rafinha per aquesta banda, n'atacaven bé per allà, i quan ha canviat de banda el Dembélé, ha funcionat per aquí. Potser és que el problema està en que Rafinha i Dembélé juguen els dos millor per la dreta. I és igual que els hi posis, perquè un te marxarà per filigrana i l'altre te marxarà perquè és un tarat i fot dos toques i ja l'has vist. Però és això, per la banda dreta el Barça ha d'atacar i per la banda esquerra és per on ha de combinar i per on ha de tenir el tio que te vingui a rebre cap al mig. I l'altra banda ha de tenir un tio, un extrem enganxat a la banda. I al final jo crec que encara hi ha això, ho va dir Guardiola quan li van donar la medalla de Catalunya. Jo miro l'equip rival i veig on té l'espai dèbil. Al final, tots els equips tenen una debilitat a la defensa. Fico el DVD i allà ho vi i jo els dic als xavals, aquest és el costat on has d'atacar. I surt i hi ha cops que guanyes i hi ha cops que no, però, joder, la clau és desxifrar on fas mal. I tindre la varietat aquesta que tens ara, que al final els equips tampoc el coneixen molt, perquè no és el 4-3-3 que portes arrastrant des de fa 10 anys. Hi ha moltes és que al Barça se li veien les costures I hem de dir que ahir Ansu Fati surt als minuts de la deixalla. És a dir, no juga. No, que et falta Ansu Fati, clar. És a dir, joder, que tens molta... Aquest any, si tot va bé... A mi el que, per exemple, és veritat que Rafinha hi surt amb una cara que, bueno, que em va fer patir una miqueta. El següent partit el Xavi canvia el Dembélé abans que el Rafinha. De fet, jo crec que el Rafinha juga tot el partit la setmana que ve. A veure, crec que a Sevilla jo crec que sí que han de jugar els dos, A mi aquí sí que no vull experimentar. El Barça té molt fondo d'armari. Jo crec que Rafinha ha d'assumir el rol. Sí, però el Rafinha ha d'assumir el rol de que és el tercer davanter. Per tant, sap que serà el primer en substituir-se, perquè el Xavi està enamorat del Dembélé i el Lewandowski no sortirà. Llavors... I Dembélé, he de dir que li està responent, a Xavi. Joder, és que Xavi ha posat tots els ous a la cistella de Dembélé. I li ha sortit i li ha funcionat. Podent-lo haver fotut fora i podent haver anat a per Márez, a per Salah, per qualsevol jugador d'aquests, perquè si podríem haver fitxat un extrem, i ell va dir que no, que volia Dembélé. I Dembélé és veritat que m'està callant una mica la boca. Que per moltes boles, però genera tant. Però molt més que fa 2 anys. Clar. I també suposo que també és veritat que no és el mateix jugar amb un Messi que et mira i ja t'has ficat el cap a baix perquè no saps el que fer. Sí, però aquest passe... Jo l'he vist moltes vegades aquesta temporada passada i l'hi veurem moltes vegades. El gol del Pedri, aquest passe al punt de penal... El deixa sol. Sí. Aquest passe el fa moltes vegades. Sí. I deixa sol el company. Per això l'altra temporada passada fa 13 assistències. I estem parlant d'un Lewandowski que encara no està acoplat als mecanismes de l'equip. És a dir, se'l veu a vegades com un islote allà que rep però quan s'engranin tots tres i tots tres tinguin aquesta química, és que serà una borrada. I és això, jo crec. Sí. I tens d'allò que dius, hi ha partits que no surt res i no hi ha manera i no hi ha collons a fer gol i pots agafar i fotre pilotes a la banda i que aquests dos tios comencin a centrar pilotes com desgraciats a la torre que tens al mig, que és a més un dels millors golejadors d'Europa dels últims temps. I algun entrarà. Tu, per exemple, tens el partit de la Real Societat. Tens els dos extrems, Ferran i Dembélé. Imagina que en vez de Ferran hagués estat Rafinha, ¿vale? Tens el partit, tot el partit estan fent la mateixa jugada. T'entra Ansu Fati i, com que tens el 50 o el 60, ja no pots parlar amb l'entrenador i canvia totalment la forma de jugar del Barça. Només perquè entra Ansu i és més
pot jugar molt més tancat, molt més tirant per A dins. dins, més cap a dins, sí. Ja amb això, I te el trenca... defens, el lateral diu, per què faig? Perquè abans estava només cobrint que guanyés, o sigui, deixant-li l'espai a la línia de fons perquè s'entrés i mira, i després aquí ja se suposa que tens dos centrals totxos que tenen que rebutjar pilotes amb el cap. Però t'entra en Sofati i et pot fer un passe entre línies que et queda... És que això és I la riquesa el tàctica que millor té és aquest que Barça. el Lewandowski no és un nou que és pur, o sigui, que es quedi allà al mig. El Lewandowski és un nou que pots posar a la banda perfectament en plan Villa. No serà... O sigui, i llavors, com el Dembélé ja l'han provat a jugar de nou contra el Sevilla, us en recordeu? No sé si va ser l'any passat o fa 2 anys. Sí, fa Fot un gol. Koeman. De fet, el O partit sigui, que s'ha de tu pots dir, guanyar. sí, variant tàctica. A lo burro. Posem el Dembélé de nou, o poses el Rafinha de nou. I poses el Lewandowski enganxat a la banda perquè te vagi entrant. Abans que aquests dos tens per mi a Ferran i a Ansu, que sí que poden jugar més aquí. Sí. Boys, abans d'acabar la tertúlia, hem de votar el millor jugador del partit. Bueno, Jo crec que és... un polaco llamado Robert. Sí. Va, m'heu convençut, va. Vinga, Robert Lewandowski, va. millor jugador del partit de la jornada 3. Posa jornada 2 perquè no m'ha donat temps a canviar el cartelito del Guandanarito de Oro. Guandanarito de Oro Val a dir que de la jornada 3. Tu volies Val a posar-li? dir que jo volia votar Eric Garcia un altre cop, Sí. Però ja està bé. La setmana passada va guanyar Ansu Fati. Sí, de Pedri. Sí. Ansu o Pedri? Un puntito No per... No, Pedri i Ansu... No, és que el primer partit no vam fer. Vas No. guanyar Pedri la setmana passada. Sí? Ah, doncs va guanyar Pedri, sí. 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 Segur que va guanyar Pedri? No va... Si va marcar 2 gols a l'Ansu, no? Va guanyar Pedri. Sí? Vale, doncs... un No, punt per... l'Ansu va fer un gol només, no? Sí, un gol, però va sortir l'Ansu. Jo crec que vam votar l'Ansu Fati, No me'n recordo. No, perquè el Pedri va fer un partidàs. Sí, vale, per doncs vinga. Pues, jornada 2, Pedri. Jornada 3, Lewandowski. Vale. Vam parlar de l'esperpento del Cornellà Sí, al Prat. l'última cosa que parlarem, i serà molt ràpid, sisplau. Puta Real Madrid, un altre cop el Madrid guanyant sobre la bocina, jugant a una puta mierda, però és que a més ho ha fet a Cornellà al Prat. Vale. Jo estic en desacord amb el que has dit. Sí? Perquè el Madrid no va jugar fora de casa a l'Atlètic. Hòstia, és Ja increïble, és increïble. Lo d'aquest estadi que no s'omple mai i només s'omple quan ve el Barça i el Madrid. És que quan ve el Madrid és que juguen a casa. És que no pot ser. Que marca No, i el quan Madrid ve el Barça i s'aixeca també. tota la grada. O sigui, tota la grada es va aixecar. Tota la tribuna, tio. És increïble. Ja està. O sigui, no vull parlar més del puto tema. Aquesta gent segueix igual, any rere any. No juguen una puta merda. No tenen fondo d'armari. No paren d'intentar... O sigui, joder, és que la meitat dels jugadors del Madrid tenen motes. Lucas Bater. És que, clar, Incaixi, Però 9 de 9. a mi el jugador, a mi Vinícius, ho sento. Limitado. A mi m'encanta aquest tio. Vinícius és que ho genera tot, tio. Ho genera tot, Vinícius és el trenca, Dembélé del Madrid. ara té gol. El Tchouaméni aquest dels collons l'altre dia va fer un passe que el fa aquí Pedri I ens fent fem palla. palles una setmana. I no sé. Aviam què passa, però no sé, tinc ganes. Al Madrid aviam si... No sé, ara en dues setmanes va el Wanda, perquè a la Champions ja han dit que no tindrà molta feina. Sí. I el Wanda, aviam, jo què sé, perquè el Atlético tampoc està per tirar coets. Però bueno. El Madrid juga de memòria. El que t'hem dit és que juga de memòria. Sí, I jugar de memòria és importantíssim. És importantíssim. I juguen... És que els estàs veient i dius estan fent res? No, però... O sigui, te poden fotre 3 tocs seguits a la banda i ja t'han destrossat, perquè és que juguen, saben on estan tots en tot moment. Tenen un contraatac terrible, tio. Ja qualsevol centrocampista aixeca el cap i sap que a la banda esquerra té un punyal que li tires una lavadora i arribarà corrent. És una locura. És que el Kroos no n'hi ha Però és que el Madrid porta fent això... Sí. El Madrid porta fent això des de que va arribar el Ronaldo. Quan va arribar Bale. Quan va arribar el Bale. Quan va arribar Bale i Cristiano Ronaldo i al mig hi havia el Benzema, la jugada era sempre la mateixa. Pilota per Benzema, que aixeca el cap i té 2 bales per les bandes. Però també s'ha de saber jugar així. Jo és que crec que aquí ens automasturbem, bueno, ja és automasturbar-se el que té. Ja és el que té. Amb lo de jugar bé i jugar...
hòstia, no sé, el Barça de Luis Enrique no era precisament un estilete del centro del campo, No. però tenies tres bèsties a dalt que sabien combinar. I passa que aquí, tio, avui he sentit el subnormal de Marçal Llorente dir bueno, però és el Valladolid. Bueno, però el dia de la Real Societat no vam jugar tan bé. I aquí tots els dies fotent-nos latigazos a l'esquena. Vinga, pam. És Ah, que però no, és tio, que va és haver-hi... que va haver-hi- no és no que- és una opinió és vàlida. que va haver-hi 3 minuts. És que com va haver-hi preguntar-li 3 a minuts. un nazi després dels de Nuremberg. No, però és veritat, tu veus Twitter Barça i un partit que guanyes 1-3 i amb la possessió amb la possessió a un 54 i et diuen és que clar. Sí, claro, no hemos Que no, tenido tio, el que no. control. Sí, Que ahir vaig veure gent, el màxim... criticar, tio, perquè la segona part van començar a jugar més tranquil·lament, tio, no fotem. Sí, clar, em marca el tercer... El màxim exponent del Twitter Barça és un tio que té la foto del Mr. Proper. A mi que no em toquin els collons. No ens podem d'allò basar en Twitter Barça. Van marcar el Perquè tercer, estan tarats. van marcar el tercer i van tenir 2 ocasions al Valladolid i ja, no va passar res més que això. Ja està, però què és això que el tio, estem a 29 d'agost i el jugador està més bona i fa calor, és que ahir feia una calor que flipes a Barcelona. S'ha acabat. Vale, Juguem o fem seccions? juguem. Juguem? Vinga, Juguem? doncs a jugar a l'Indismissius. Ojo, com va la classificació? Ara, quan posi la intro, t'ho dic. Tararara. Que pepino. La classificació de la setmana passada, bueno, de la Lliga de sí, perquè portem 2 jornades només, és... Ojo, un momentito. Aquí està. Víctor 10 punts, Jordi 8 punts, Fèlix 7 punts. Líderes. Sí, Soc llavors l'ordre Soc serà Víctor, Jordi, Fèlix, per ordre de classificació general. Em sembla que era qui va guanyar l'últim, no? Sí, és que vas... No, Sí. però ho farem així, farem per ordre de classificació. Vale. Perfecte. Vinga, va, anem per la fàcil. Avui són, bueno, com sempre, jo no m'ho complico molt. Vale. Vale? Vaig a girar el mòbil, per concentrar-me, ja no em miro el partit. Perfecte. He jugat a Brasil, Itàlia i Estats Units. Només aquí, vale? És a dir, no a més puestos. Vale? Sí. Amb aquesta d'aquí ho podeu treure, només dic això. Vale? Tinc una Copa Amèrica, una Confederaciones i he vestit la 10 de Brasil. No he escoltat. Si vas tan lent, se talla, Has Vale. d'anar més ràpid. Tinc una Copa Amèrica, una Confederacions i he vestit la 10 de Brasil. Ojo, Uf. Cago en la puta. Uf. Teniu cosetes al cap? Puc tirar un triple? Triple. Pato. Sí? Pato. No. No és pato. I jo també en tiraré el triple, va. Adriano. Vale. Sí. Adriano Leite Ribeiro. Dale, 4 puntitos. Pues menos mal que el Fèlix... Fèlix, s'hauria de respectar, quan un diu triple, s'hauria de respectar que primer se'l tirés. Ja hi som. Però Les és que he següents dit triple pistes, abans que tu. No és veritat. las següents pistas han sido: he sido considerado uno de los mejores del mundo, tengo una foto muy bonita en un partido en Mestalla y si mi cabeza hubiera sido otra, sería uno de los mejores jugadores de la historia, posiblemente. Home, és dels millors jugadors de la història en prisió. Ya.
Després Home, de Ronaldinho Ronaldinho. també ho Després està, de Ronaldinho. Ronaldinho és el millor. Bueno, toca Jordi. Vinga, va. Crec que Sabíeu que va vestir la 10 o no ho sabíeu? Em sonava, però no estava És segur. que jo juraria que era la 21. I l'altre dia, perquè vaig Jo mirar-ho no per tenia ni una idea. cosa, i dic, hòstia, però pensava que portava el M'ha fet 21. dubtar molt lo de la Confederaciones, Perquè jo no sé... No recordava des de quin any es feia la Confederaciones. Vale, aquest en teoria és el fàcil, ¿vale? Venga. Nacido un 13 de marzo... Ojo, no ho sabia això. Nacido un 13 de marzo del 73 en Paramaribo. No, escolta. Joder, Félix, macho. A mi se'm s'escolta bé, eh? Sí, és que el Félix, que no té bon internet. T'hauries de fer connexió per cable, Fèlix? Sempre que juguem a aquest joc, Vale. se li fa d'això. Nacido un 13 de marzo del 73 en Paramaribo, Surinam. És més fàcil del que sembla, Va, next. Vinga, Paramaribo... És de Paramaribo, Surinam, no? sí. Joder. Venga. Centrocampista poco vistoso técnicamente, pero muy valioso a nivel mixto y sobre todo robando balones, desempeñó una tarea a recordar. A nivell mixto. Sí. Com es diu això? Bueno, box to box. Pero Ah, no, vale, vale. no, pero no tan... No en plan Rakitic, una miqueta més defensiu que un Rakitic. Més un Kanté, un Kanté. Pots repetir-la, aquesta última? Sí. Centrocampista poco vistoso técnicamente, pero muy valioso a nivel mixto y sobre todo robando balones, desempeñó una tarea a recordar. Del Surinam. Ai. Per mi, següent. ¿Tú, Félix? A mi també. Venga. També. No es internacional con Surinam, obviamente, y es campeón de ligas, ojo, ligas, 6 veces, y tiene una Copa de Europa con un sorprendente ganador en 1995. Hòstia. Ui, el va guanyar la Champions el 95. Patrick Vieira. No, Puta madre. A veure qui... Hòstia. Tira, que no... venga, va. Ha jugado... Espérate, sí, ha jugado en los 3 grandes de Italia, pero solo en la Juventus es una leyenda viva. Joder, casi, coño, casi acierto. Otro puto negro de la Juve. Qui has dit tu abans? Patrick Vieira. Hòstia, no em surt. És que... És molt més fàcil del que penseu. Centrocampista... De corte... Ostres! És que no me la vull jugar. Va, sí, me la jugo, si no perdo punt. Edgar Davids. Correcto. Uf. La última pista era, solo jugó en la Liga Española media temporada, pero es considerado uno de los artífices del renacer de un gigante de Europa. Aquesta l'hagués sido tret fijo. Ah, Sí. quina pena, tio. Pues no havia caigut en Davids, tio. M'ha vingut al cap el puto de Vieira. Vale, Félix, te toca... No em sortia amb centrecampista d'allò de... És que m'has dit negro, me sortia negro. I David negro. Ara, tio, estava pensant amb Torella ja de la vida, tio. El 95, ah clar, l'Ajax. La Juve, Sí, sí. la Ah, la Juve. No, l'Ajax. No, la Juve en 96. L'Ajax. La Juve en 96. És Ah, campió clar. d'Europa amb l'Ajax. Hòstia. Pues mira, Toca a mi, no? me l'havia jugat pel tema de Juve, no pel tema... Vale. Bueno, jo no? Sí. Venga. Natural de Montevideo.
Segueixo. No, hombre, sí. Sí. Tinc un nom, Com a però... jugador- Joder, com a jugador, si vols digue'l, jo per No, mi, no. com a jugador he guanyat 6 campionats nacionals de Lliga, una interamericana, 2 Libertadores i 2 intercontinentals. Què polla és una interamericana, sisplau? Pues una interamericana. Repeteix, 2 Libertadores, una Interamericana, 6 campionats de Lliga, de saber quin país? Del mateix país o diferents països? Pista del seu país. 6 campionats nacionals de Lliga, una interamericana, 2 Libertadores País. i 2 intercontinentals. És a dir, d'Uruguai. Clar, si és natural de Montevideo. Sí, no, però... Se te'n va la puta olla amb un jugador que ha jugat 6 o més anys a Uruguai. Se te'n va la puta olla. Segueixo? Pot ser que hagi començat allà i hagi acabat tornant. Ja. Però clar. Segueixo, no? Que no la traureu Sí. així. Com a entrenador, he estat Ah. a Nacional, ¿vale? Ui, que concept, tio, puta madre. Tens alguna I des- parient allà, a Uruguai o a aquests països? No. I des de 1985, sempre a Espanya. A Espanya he estat al Recre, València, Sevilla en 2 etapes, Albacete, Valladolid, Zaragoza i Cádiz en 3 etapes. Hòstia puta, Estàs enfermo. Estàs malament de la puta xota. Amb aquest de Cabrera no podeu treure. Sí, Però heu però... hagut d'estar atents a la tercera pista. Però a veure, la tercera... Repeteix la tercera, sisplau. Com a entrenador he estat a Nacional i des de 1985 sempre a Espanya. A Espanya he estat al Recre, València, Sevilla en 2 etapes, Albacete, Valladolid, Zaragoza i Cádiz en 3 etapes. Hòstia puta. És que... No em sortirà. Uruguaio... Que hagi entrenat al València. No ho sé, Fèlix, passa. Quarta pista? Només he guanyat 2 títols com a entrenador. Un amb Nacional i l'altre és un títol de segona divisió al 2005. Vés-te a la merda. Vés-te a la merda, subnormal. Ja. Penses que jo sé qui polles va guanyar la Lliga de... La rematada i el gol de l'Atlètic de Madrid. Antoine. 0-1. El 2005, la segona divisió. És a dir, amb el Cádiz. Sí. No? Molt bé. Què has dit? Cádiz, Saragossa? No, molt bé. Ja està, ja ho tens. Sí, clar, qui ara collons no sé era si entrenador entrenador del del Cádiz. 2005? I entrenador del Cádiz quan va pujar a primera divisió. Hòstia, és veritat. No havia pensat això. Quilipolles. No ho sabeu, tio? Espera que s'emporta un menús 1, No me'n recordo. el retardat. No. Uruguai. Sí, clar, Ah. Uruguai. Segueixo. Sí, per mi sí. Última Cinquena pista, i no? última pista. Soc tocayo d'un dels 3 integrants del Tribuneros i et pots menjar el meu cognom. És el nom sense traduir? És el mateix nom que un dels altres 3. Hòstia, no. I et pots menjar el meu cognom. Jo què sé, tio. Fèlix Madalena. No ho sé. No tinc ni puta idea, tio. Voleu una pista? Aviam. Espera, a veure, jo sé que és Víctor algo, la qüestió és... Vale, la pista és que és Víctor, un dels 3 integrants. Això és un I et menys pots uno, menjar el meu cognom. Víctor, què, tio? Llevo Estre, joder. Qui és l'entrenador quan pugen a primera divisió? A mi què polles Víctor, m'expliques, què? Fèlix? És el nom d'una cosa. D'un menjar. A mi que me toquen? Si no me gusta. És un menys 1, Jo voto por el Jo voto menys 1, és un menys 1 claríssim. És un menys 1 claríssim. En sèrio, tio? Jo crec... Amb el València, a quin any va estar el València?
Jo què sé, l'important és que estigués al Cádiz. Però Fèlix, tu Això també és el que creus puja. que a mi mai Però tu crec que m'importa? el 2005 me la supera el Cádiz, tio. Vés-te'n a la porta del Carranza i li preguntes a la penya i probablement el 60% te dirà no t'ho sabrà. A la puerta 55 del Carranza. Jo diria que deu tenir una porta i tot. És que no, serà Home, superfamós. un ascens. Ho dic ja, no? Sí, sí. Per mi sí. Víctor Espárrago. És a la merda. No, En sèrio? No? Menys un. Menys un. No, però... Menys Aneu a un. cagar, tio. Aneu a cagar. Menys un. Jo no ho veig just. Hòstia, Jo no cabrón, ha sido... O sea, si no t'ho lo del Cádiz a l'ascens, i perquè ho saps, si no, no ho treus ni de conya. Menys un. Què ha fet el futbol Víctor Espárrago? Ja. I aquest El pavo, Cádiz, aquest pavo què li era importa el uruguai. Cádiz? Aquest pavo era uruguaio? Em pensava que devia ser d'algun poble d'aquests de mierda. Mare. Ah, però et sona el nom. O sigui, que existeix. O sigui, que sabies. Claro, i... No és menys un. Jo no ho veig normal que és sigui un menys menys. Fèlix, que no. Que és un menys un com un piano de cua. Hòstia, i ara li fico cara, tio. Ara sí que sé qui és. Mira, mi tres Ah. Clar. O sigui, una vegada Mira, no, per senties... exemple, mira, a mi em dius Manolo Preciado i, mira, t'ho compro. És fàcil. Víctor Espárrago, tio, no. No, tio, o sigui, Fèlix, anda que no hi ha entrenadors, tio. O sigui, anda que no hi ha... Pues ja està, deixem-ho estar aquí. Menos uno. Menys Bueno, un. et toca. Uf, aquesta que era... Ja no sé per què m'ho curro tant. Per perdre. Vale. Pues no t'ho corris tant, gilipolles. Disparo, ¿eh? Vinga, va. Vinga, va. He jugado en el Atleti y en el Real de Madrid. ¿Vale? Vale. Soy uruguayo y me apodaban el Canario. Y puc afegir, mi retiro fue en Grecia. Gran pista. Bueno. Sabeu que no va tornar a Uruguai, per exemple. Espera't. Oh, No. ¿otra? Sí, Sí. Soy mediocentro. Ja sé quin és, però no sé. Si l'escrius una mica, te'l puc. Però No, memòria. no te sé descriure. O sigui, me sé l'alineació d'aquell any. Més o menys, d'algun Oh, jugador. l'any no l'he dit, eh? Ja, però sé més o menys de quin any parles. Jo estic perdudíssim, eh? Bueno, amb aquesta pista d'ara potser sabeu l'any oficial, ¿vale? Mm. Presencié en directo el debut de Robinho. Sí, és aquest que dic. Però és que no sé si ho era. De quin país has dit que és? Uruguayo. Quina pista era? Presencié el debut de Robinho en Cádiz. Ah, no, però no ha jugat a l'Atlètic de Madrid. Me la jugo. Jo crec que no és uruguaio. Qui? És uruguayo segur, a més. És a dir, És que no, llavors no pot ser. digues, és igual, és un triple. Cicinho. No. Cicinho era brasiler. Ja, per això ho dic. He estat pensant, anava a fer a Cicinho, però no. Jo estava... És que estic en aquell equip també, però és que ho estava quan ho has dit abans. A la segona pista ja estava allà, en aquell equip. Perquè hi havia Uruguai allà. Pues us puc dir la última, no? Sí. Ara és migcampista del Madrid, que també ha jugat a l'Atlético i uruguayo. Merda. Hay un nombre. En esa cabecita hay un nombre. Hi ha una cara. Uf, Lo que no hi és una un Sí, cara. jo també la tinc. Fa rato, però no me'n recordo. Us puc dir una minipista? Sí, però perderàs puntos tu. Vinga, va. No, jo no per punt. No. Això. També vaig jugar al Real Murcia. Això és una pista batica. Una mierda de pista. Vale, pues també vaig jugar al Celta de Vigo.
Loco. Ai. Falta Joder. una pista, falta una pista, Pues dígala. Una cinta en la cabeza era un accesorio Sí, que siempre llevaba però qui puesto. és? La cara ya la teníamos, Víctor. Joder, loco. Joder, tio. No sabía que le llamaban el canario. Jo tampoc, per això ho he dit a la primera pista, perquè crec que no ho sabríeu. Us puc dir de quin equip ve, aviam si us sona més. De quin equip ve, què? De quin equip el fitxa el Madrid. Vinga, va, aviam si sí. El fichan de todos a una puta Osasuna. Joder, no hi ha manera, Por un punto. Quina ràbia. Era un dels fitxatges estrella d'aquell Real de Madrid. Sí, Que va sí, fitxar però és que no a- em surt el nom. Julio Baptista, Cicinho, Robinho, Bootgate. Woodgate. Carlos No sé si... Diogo, que no es Carlos Diogo, y Woodgate no va arribar també aquell any? no, I Gravesen? ve el 2000, No, Woodgate és 2000, d'abans. 2004 a 2003. 2003 jugaria. Joder, tio, si és que el tinc. Jo... Que el tinc. No acaba malament també aquest tio, Com malament. per algú. No sé, a algú li passa, no sé si es mor Quina algú. puta ràbia, tio. No, Quina no. puta ràbia, tio. Teniu ahí 38, s'acaba el temps i menys un punt per cadascú. O jugueu a volar un nom. Vol dir, menys un punt per tu, que nosaltres no l'hem encertat perquè no podem, perquè no... no, perquè Víctor és. Si Espárrago Víctor Espárrago no és. comptava així, No fotem. O sigui, els dos teniu la cara, no sabeu el nom, però va jugar al Madrid, no fotem, joder. Deixa'm pensar, sisplau, que el tinc al cap, sisplau. És 2005 o així, no? 2005-2006. 2005. Joder, loco, quina ràbia. O sigui, si sabeu qui és, us falta el nom, però és un random Sí. d'aquests que va jugar al Madrid. Pista, no és Mamadou Diarra. Us dic amb quina lletra comença? No, que ja el tinc, Sí, ja el tinc, por ja fi. el tinc, ja el tinc, ja el tinc, ja el tinc, ja el tinc. No van mirar a Twitter, no van mirar... No. És que sé el nom, però no me'n recordo si el cognom era correcte. jo també, És igual, digues la lletra, va. Si saps el nom et serveix. Pablo García. Pablo García. Sí. Ai, I em volíeu treure un punt, cabrons. Si és Sí, facilíssim. tenia la puta cap, el puto cap. Bueno, tot el rato, bueno. Però no estic... Oh, tio. és un nom tan... Sí, però és un nom per tan... cert, una salutació tan al Papa, normal. una salutació al Papa i felicitats que és el seu cumpleaños. Una salutació des d'aquí i un besito. I feliç cumpleaños. Que està veient-ho també? Sí. Home, posa Superpapa Ah, doncs mira, 68. volia dir una cosa, ja que és el seu aniversari, vull recordar que el papa el dia del 2 a 6 va dir aquella frase de mira, Jo no- guardeu-vos bé aquest dia, que això no ho tornarà a veure mai més. Sí, sí, sí. A partir d'allà, la història està escrita, tu. I el dia que perdem a los pajaritos, que estem tornant de la platja, diu, no torno a veure el Barça. Bueno, Jordi, et toca. Un puntito. Joder. Pues vaya salvada. T'ho juro, és que era molt xunga en veritat aquesta, O sigui, era l'últim migcampista del Madrid del 2005. Era xunga. Per recordar-me el nom, el nom. La cara la tenia, però recordar-me El nom era un nom una mica... Bueno, jodidillo. Vale, aquest està guai. El problema que té és això, que el nom és tan normal. Ah, Sí, Víctor Espárrago no, Víctor Espárrago No, és... però una cosa és Víctor Espárrago, que el pots treure si, No, però si és que saps qui Pablo és, que no García ho és un nom saps. que podria tenir el teu Però venit a baix. Pablo García, es que jo no estava segur del cognom. Venga, boys. Primera pista. Ha jugado en 3 grandes de Europa y uno de ellos fue el club de debut. Next. ¿Sí?
delantero ultra overrated de la historia. Quizá de los más ultra overrated, como buen británico. Michael Owen. ¡Qué cabrón! ¡Vamos! ¡Vamos! ¡Qué cabrón! Habría posat aquesta pista més tard. Vale, tercera pista era: estuvo más tiempo lesionado que jugando, pero ha sido considerado el mejor jugador del primer mundial que jugó. La cuarta: odiado a rabiar por toda la caverna madridista por quitarle El balón de oro. un balón de oro a Raúl y ser el primer Hazard de la historia blanca. Y le ganó una UEFA al Alavés y heredó el 7 de Ronaldo en el United. Hizo una única y mala temporada en el Bernabéu. Vale, Víctor, 4 puntitos. Vamos, hòstia. Overrated com... Jo no... És que aquí jo amb lo d'overrated, És que, clar, és que... Sí. Jo no aixecaré cap, aquesta temporada. Fèlix, Jo he fet una molt bona primera jornada. Sí. Això és com quan l'Hèrcules li guanya al Barça 2-0 al Camp Nou a la primera Ah, 2-0 al Camp Nou a la primera jornada, sí. A los pajaritos, d'1-0 a los pajaritos de Numancia. Ai, Vale, mare. queda una ronda i la fa el Fèlix. Fèlix. Sí, hòstia, jo... No puntues avui. Un club que... No, un -1 s'emporta d'aquesta nit. Bueno, o -2, depèn del tarat que es digui. Jo, no, si aquesta no me la traieu, són 20 punts per mi perquè són uns tarats. Primera pista. Espera, que dic la puntuació Quina diríeu que és? Espera. Que dic la puntuació abans de jugar l'última ronda, vale? Víctor, 6 Els meus... punts. Dime, Víctor. No, digues. Víctor, 6 punts, Jordi, 5 punts, Fèlix, -1 punt. Primera pista. Els seus colors oficials són el vermell, el verd i el... Exacte, us anava a preguntar això. Quina és la primera pista? És un equip de Els meus futbol. colors oficials són el blau marí i el blanc. Ah, bueno, com que n'hi ha pocs. El blau marí i el blanc, en aquest ordre. Vale, next. Sigo, no? Creat el 1881 com a Societat de Gimnàstica i Tir. Sigo, no? Me la tiro. Vinga, va, El Recreativo de Huelva. fora. El negativo de ¿Segueixo? huevo no és blau marí, és blau normal. No, blau marí. Claro, és blau marí. Blau marí és blau fosc. No. Blau fosc no és blau marí. Clar, Blau no. marí és els colors d'aquest equip que veureu ara i després direu, hòstia, pues sí que és blau marí. Ja veuràs com serà el Pescara o sa puta mare, alguna mierda així, ja veuràs. No, perquè el Pescara és blau i blanc, però és un blau més cel. Que no és sí, blau. vinga, Clar. que sí, va, vinga, va. Vinga, tercera pista. En el meu palmarès hi ha 6 lligues, 4 copes, 3 supercopes i 3 copes de la lliga. Repeteix. Espera. Blau marí i blanc. Blau marí i blanc. Ojo, Víctor, amb la quarta ho traureu segur, o sigui que espavil. Espera. Vas per la segona, no? Per tercera. Tercera. Ara faràs la tercera. Ara fer la quarta. Com la quarta, ja. Els meus colors oficials són el blau marí i el blanc, Sí, el creat el palmarès... 1881 com a el- Societat de Gimnàstica i Tir. Clar, és que ara m'has ratllat amb lo de... Serà un quadre que sigui fora... És que, clar, d'Espanya... Bueno, va, digues la quarta. Què no et quadra? Quin és el palmarès? És que Copa de la Lliga, però... No. 6 lligues, 4 copes, 3 supercopes, 3 copes de la lliga. Espera. No. No, és que no crec que sigui... No, tira. Quarta pista. És que jo crec que sé quin equip és, però... És que no tinc... Juga-te-la perquè amb la... Com que no tens triple? No, se l'ha jugat, ha dit el Recre. Ha dit el Recre. Ah, I ara sí que Quarta entenc el pista. blau marí. quarta pista. Vaig desbancar l'Olympique de Lió heptacampió. Girondins de Bordeus. Que de puta! Sí, sí. Vamos! Hòstia, amb Gurkuf. Yuri Gurkuf. Pues el tenia en ment de com has dit, tio. Estava amb el Glasgow Rangers. És que, t'ho juro, anava a dir Glasgow Rangers i dic, no pot ser perquè gimnàstica i tir no.
I he pensat en els Girondins, però dic, no crec, tio, perquè amb lo de la Copa de la Lliga m'ha ratllat. Me'n anava cap al Blackburn Rovers o algun d'aquests. Société de Gymnastique à Tir de Bordeaux. I l'última pista, soc l'últim club pel que passa Zinedine Zidane abans de marxar de França. Els Girondins. Vale, quina putada, tio. Bueno, igualment, no, l'hagués tret abans el Víctor. Vale, ojo. Puntuació final d'avui. És increïble, Fèlix. Has baixat puntuació, tio. Puntuació final d'avui, Víctor 8, Jordi 5, Fèlix -1. Puntuació de la Lliga actualment, i ojo, perquè hi ha problemes gordos. Víctor 18, Jordi 13, Fèlix 6. 6. He dicho, posa't les putes piles, deixa't de Víctors espàrregos i comença a fer Michael Owens, sisplau. Vale, vinga. Problemes tant que no encerto, no que no faci problemes complicats. Ja. Vale, La rematada i el gol de l'Atlètic de Madrid fora de joc. sí? Gol Amadeus Cunha, anul·lat. Vale, pues acabem l'Indismicius i anem a la secció del Fèlix. Què us sembla? Jo? Let's go. Con el Barça en el corazón. Que pepines d'aquesta cançó. Que pepines d'aquesta cançó. Vice, un saludito. Qué guay que te pases por aquí. Después del día cansadito que hemos tenido. Fèlix, què ens portes? Rapidito, que són les 12 menys quart, Sí, avui li pego candela. Us faig una pregunta, vale? Vinga. Context. Barça de Guardiola, final de Wembley 2011. Estem tots d'acord que és el millor partit d'aquella... Bueno, un dels millors partits, perquè no se sap del tot, del Barça de Guardiola. 5-0. Sí, però dic... tenint en compte que davant hi havia un rival. Al 5-0 no hi havia un rival davant. Bueno, Clar, aviam. Estava fet un Cristo aquell Madrid. Encara estava en construcció. el Madrid te'l carregues tu, no... Sí, però Vale. està clar que és un dels millors... És un dels millors partits que hi ha, no? Vale. Amb quina paraula o amb titular definiríeu aquell partit? Baño, espectacular... Aquell partit és la mostra de base del joc de posició, no? Sí. El joc de posició que busca generar superioritats a base de la posició dels jugadors al camp, de les peces al camp, dintre del terreny de joc i a base de donar suport les unes a les altres. Me'n pots posar la imatge 1, Jordi? Vinga, imatge número 1. Ja està posada. Espera, que m'ha d'aparèixer a mi la... Vale, perfecte. Veieu el camp, no? Sí. D'aquell equip, d'aquesta imatge, quina creieu que és la peça, parlant de jugadors, més important a l'hora d'atacar? A l'hora d'atacar. Home, Quin és el jugador? A Dani Alves. Vidal i Dani Alves. Per què? Perquè obren Perquè el crea camp. la superioritat Claro. a les bandes. Per fer el triangle amb a l'interior més a l'extrem. Dani Alves crea la superioritat? O s'aprofita de la superioritat? S'aprofita de l'espai que deixa a la... Qui crea aquell espai? Pues a l'extrem que Qui tenen les arrastra els defenses? Pedro Rodríguez Pedro. i David Villa. Pedro Villa. Rodríguez i David Villa. Sí. Va. Pedrito és el jugador més infravalorat de la història del Barça. I mira que és valorat. Però és un tio que per tot el que ha portat no està gens valorat. Posa'm el mapa de les fletxetes de tot el que fa, tots els moviments que fa Pedrito en aquella final. Quan estigui m'ho dius perquè jo ho veig aquí tardíssim. Està posat, Vale. està posat. Perfecte, vale. Veieu tots els moviments que fa Pedrito, no? Sí. Hi ha 3 fletxes.
hi ha 3 moviments que fa Pedrito en aquella final. De fet, n'hi ha un parell més, però ja els veurem. Hi ha el moviment d'arrastrar el lateral i el central cap a dins, i quan els té dins, se'n va cap enfora per fer l'espai, per generar l'espai perquè entri el Messi, i llavors es pugui tenir l'espai per o xutar, que allò xuta aquell xut que fa que entra pel mig del Van der Sar, o perquè la pugui obrir a la banda, o fer el que li surti els collons a Messi, que en aquella etapa està Messi perfecte, està per fer el que volgués. Excepte quin és el moment en què Pedro no fa aquest moviment? O sigui, en què no està a la seva posició? El A la banqueta. gol. El gol. El gol. Per què Pedro no està al seu lloc en aquell gol? Perquè ve a rebre al mig del camp una pilota, perquè estem en fase defensiva, Pedro està al mig del camp per la banda esquerra, ve a rebre una pilota, perd la pilota, i llavors es fa fer la cobertura, però a la banda que no li toca, a la banda d'Alves i d'allò. Va fer la cobertura i perd la posició. Quan està tornant a la posició, el Barça genera l'atac ràpid i Pedro entra per la banda dreta i llavors Xavi té l'espai per fer-li la passada. Però en aquella banda no ha d'entrar Pedro, ha d'entrar Villa. Què passa? Que Villa ha fet la seva feina i com ha vist que Pedro anava a la seva posició defensiva, Villa ha canviat de banda. I llavors el que ha generat aquesta superioritat és Villa. El que passa que Villa no fa aquesta feina que fa Pedro durant tots els partits. Pedro feia aquesta feina durant els partits. Després tenia gols i tot, però en els partits grans Pedro feia de fixador. Doncs és això. En el gol és l'únic moment en què no... Espera que ara he de treure el futbol, perquè clar, tenia el futbol posat i jo us ho volia ensenyar per fotos, però no te les he volgut passar, perquè com és un Cristo, doncs prefereixo posar-les jo i ja farem així mateix, en plan cutríssim. Ho farem així, a veure que trobi el... De moment, entrem a l'últim minut del partit. València 0, Atlètic de Madrid 1, gol de Griezmann. M'has posat la imatge al principi, no?, dels jugadors al camp? Sí. Vale. És aquesta mateixa imatge. Vale. Així en plan cutre, espereu que... Es veu Tinc la- horrible, així. Ara sí. Cert, un altre partit en el que Antoine Griezmann entra a partir del minut 61. Està fent la feina d'Ansu Fati, el que passa que és subnormal. Vale. Veieu, no?, com està posicionat l'equip. Aquesta jugada com segueix. Pedro està generant aquí en aquesta banda. Espera que es carregui la merda, que es No posi... podies la haver llum. passat les fotos? No, perquè llavors no es pot fer això que estic fent Has ara. d'allunyar una miqueta Pedro. has d'allunyar una miqueta el mòbil, perquè si no la càmera, o sigui, a tu la càmera del Discord sí que es veu, però no es veu a la càmera del programa. Així? Així millor, sí. Així es veu? Sí. Vale. Pedro està generant aquí l'espai. Vale. I llavors Messi entra... És que es veu al revés. Messi entra per aquesta banda i llavors pot fer... Què fa Messi? Fa... Unyo. De veritat, tio, si se m'ha queixat perquè no li poso les fotos i fa aquesta puta merda. Fa l'obertura per Alves, que està sol, perquè Pedro està fent l'espai a l'altra banda, no? Sí. Llavors aquesta jugada com acaba? Centrada o passada, no sé. No Amb me'n recordo. centrada d'Alves que supera a Parc, facilíssim, perquè Parc està sol per anar-lo a tapar, i Pedro remata sol a l'interior de l'àrea perquè entra des de l'altra banda, perquè ha generat l'espai. Aquesta jugada no acaba en gol, va fora, va justet enganxada al pal. Però clar, aquesta jugada la fa Pedro 3 o 4 vegades per partit perquè està enganxat a la seva banda i està fent la seva feina. El loser d'aquest equip, perquè al cap i a la fi la meva secció va d'això, el loser d'aquesta secció no és un jugador, no és un entrenador, no és un equip, és el club. Podríem dir que el loser és el Barça, perquè va deixar tirat a la seva parella de molts anys, que se l'estimava, el respectava i sabia donar-li tot el que necessitava quan ho necessitava. I tal com ho defineix Ramon Besa, ho va fer per un polvo d'una nit, amb un brasiler infidel. Però, tornant a citar Ramon Besa, algú se n'arrepenteix d'aquell polvarro que va ser l'etapa de Neymar al Futbol Club Barcelona? El trist és que aquest article l'he llegit, el que va fer Ramon Besa del polvo d'una nit. Se n'arrepenteix? El que passa que ell parla de Romario. Sí, aviam.
jo crec que està superguai, però Pedro Rodríguez va marxar quan tenia que marxar. Et ve un extrem que si no arriba a ser per la seva actitud era una puta meravella. Si no arriba a ser perquè és brasiler. Sí, No, i no, canvies, no. però per mi el Neymar- canvi no està tant Neymar- en la MSN, sinó també en l'àmbit del camp. És a dir, canvies a Xavi per Rakitic. Aquí amb això ja tens un canvi de sistema de joc. Ojo lo que I que voy a Luis dir. Enrique, al cap i a la fi, té la seva forma d'entrenar d'aquell Barça. Ojo lo que voy a dir. Neymar, amb consistència, li dona 1000 voltes a Ronaldinho en carrera. O sigui, la carrera de Neymar, si hagués estat consistent, hagués estat millor. Si Ronaldinho hagués estat consistent, li hagués donat 1000 voltes a Maradona. Que per mi, si Ronaldinho hagués estat consistent, és el millor jugador de la història del futbol. Ah, Ja, Llavors, clar, però... o però és sigui, que la cosa és que Ronaldinho sent un borratxo i fumant porros és el millor jugador del món. Neymar no ho ha sigut mai. no. És més, Ah. Neymar era una comparsa de Messi. Molt I bona de comparsa. fet era el Però- tercer, és a dir, quan es lesiona Messi, el que tira de l'equip és Suárez, no Neymar. bueno, però Dit també hi això, ha jo soc moments... També hi ha ultra moments... mega fan de Neymar i sóc una viuda de Neymar i jo volia que tornés. Sí. Ara ja no, eh? Ara ja no, eh? Ara Per mi- ja Ara ja té no, ara ja 22 no. anys Per o mi- els anys que tingui. Per mi que torni, a fer de... Ara ja No, no. no. No, ara ja està. Una Ara ja miqueta està. de show, una miqueta de show. Un de Last Sí, Dance, però Neymar... vindrà 2 dies, es trencarà els 2 dies i començarà a sortir de festa. No, ja no val. Ja no val. Ja Neymar no pot tornar. Una mica de showtime, Neymar, Messi, última temporada, ni que sigui al mercat d'hivern. S'ha acabat el partit entre el València i l'Atlètic de Madrid, ha guanyat l'Atlètic de Madrid 0-1, gol de Griezmann al 66, amb un gol anul·lat Claríssim, eh? a Yunus Musa. Ha entrat a 64 i ha marcat a 66. Sí. Actual. Total, sonava per la Real Societat ha tornat a fitxar el Sorloz, que no sé com segueix sent futbolista professional. Sona Omar Sadik per la Sí. Real Societat Em sembla per 15 milions. Em sembla és un variable. molt bon fitxatge i em sembla un dineral, també t'he dit, 15 milions per un A mi el que és un dineral em sembla una puta borrada el que es va pagar per Alexander Isak. Ja, claro, o sigui, que perquè la- els tenen, Que tenen un pastón, pots pagar 15 milions per salut. 70 milions per Isak és una puta bajanada d'una puta lliga dopada financerament i són paraules de Mr. Seitan i que però que s'han repetit i em sembla no em té puto sentit que el Newcastle es gasti aquesta pasta. També et dic, Però és- fitxes a Sorloz i fitxes a Sadik, o sigui, fitxes a Sadik i fitxes a Sorloz, No és el mateix. o sigui, No és el mateix. no és el mateix, però no són complementaris. Bueno, anda que no. Sadik és molt més de segona línia. El Sorloz és un puto... Però és un puto dique. O sigui, el Sorloz és Però un clar. delanter centre. Punto. I qui et genera? Home, en És un teoria, tio- suposo que confien en Oyarzabal. Els 4 migcampistes. I falta Oyarzabal. Bueno, pues serà la Real aquella de centre de pilotes, eh? No La Real campeona de Liga, No te creguis, 4-4-2 de No central. te creguis, No te creguis, Jo ho faria. Jo només he dit Brais que... Méndez, David Silva, Take Kubo Jo vaig... i Zubimendi. Joder, tenen pelotero, eh? Jo vaig dir que l'únic que li faltava a la Real era un davanter centre. I no el tenen. Han fitxat a No tenen Sorloz. Bueno, no Ja. està mal. Veurem, a veure què tal surt. Ja Bueno. està, Fèlix, la teva secció? Sí. Bueno, gràcies a Pedrito per tant i perdó per tan poc. Però ja està. Pues venga, Víctor, que no hay rueda de prensa, va. Anem a fer la intro del Víctor. No se verá la cámara del señor José. Merlin, Harry Potter no son fríos, seguramente. ¿Cómo yo tengo que explicar? Máxima expresión del poder ser recibido por su majestad el rey. No hay rueda de prensa. Hala, no hay rueda de prensa. Bueno, pues hoy vuelvo de vacaciones, estoy aún con el modo perro activado. Perdonad a la audiencia, a la poquita que tenemos. No me lo he currado mucho, la verdad. Hoy vengo a complementar un Avec poco variación. la sección del Félix y os vengo a hablar de un equipo de leyenda, os vengo a hablar del mejor equipo que he visto en mi vida, os vengo a hablar del Barça de Pep Guardiola, del 2-6 en el Bernabéu, es decir, pre-Wembley. Corrió el 2 de mayo de 2008, yo estaba cumpliendo 18 años, cuando las portadas desde Mayor Madrid... estás. Sí, sí. Las portadas desde Madrid, de hecho el mismo día, por eso lo digo, el 2 de mayo es mi cumple. Las portadas desde Madrid apuntaban a Canguelo, porque el Madrid había recortado
8 de 12 puntos. puntos pasó, exacto, de 12 puntos que estábamos en diciembre, después de ganarles aquí en el Camp Nou con goles de Eto'o y de Cannavaro en propia puerta, o de Messi, valga Sí. el defecto, igual. El romance La de historia, Cannavaro. la El historia, la romance, historia de amor, ¿eh? el romance Este de de amor. Cannavaro con el palo. De las mejores Y historias de amor que se han visto en Barcelona. llegaba el partido donde podía caer la temporada completa, porque es decir, se jugaba la liga, se podía quedar el Madrid a un punto, que estaba claro que si se queda un punto, esa liga la gana el Madrid, estamos todos de acuerdo, y a 3 días tenías que ir a Stamford Bridge a clasificarte para la final de la Champions. Pero Ojo. bueno, Que no te hubieras clasificado si te llegaba a ganar el Madrid. hoy sí Porque que puedo preguntar. ese punto de épica. Sí, sí, claro, claro, claro. Y bueno, hoy puedo preguntarlo porque creo que todos lo sabríais. ¿Sabéis cómo acabó aquel año? Hombre, no. Sí. Triplet del Es, Barça es posiblemente el mejor año futbolístico que recuerdo. Porque, dos cosas. Uno, el fútbol era en abierto. El Barça, creo que el 90% de los partidos los daban a las 10 de la noche el sábado. Eh, y por una vez, también, o sea, bueno, el Barça ganó la final de la Champions al Manchester. ¿Sabéis en qué grupo le tocó al Barça en Champions? Buah, ahí sí que me pillas, ¿eh? Yo creo que al Barça le toca en ese año el Apoel de Nicosia. ¿No? ¿Victoria Es el Pilsen? Apo- No, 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 no. No. Buah, fatal, ¿eh? Estamos fatal, sí. El Barça elimina al Victoria Pilsen en la No, no, previa, no, ¿no? no, no, En la no, ronda no, previa. no, al Wisla de Cracovia. Ah, Wisla Cracovia, sí. Exacto, no lo he dicho. Bueno, eso es verdad. El Barça juega previa Por ese ronda año Porque por queda previa. quedar, tercero por por detrás del quedar Villarreal. tercero detrás del Villarreal, del Villarrural. Bueno, el Barça le toca Sporting de Lisboa, Shakhtar y Basilea. Ojo al grupo, ¿eh? Nos quejamos después de los sorteos. Es que Guardiola una flor en el culo tiene con los sorteos, ¿eh? Sí. Repasito rápido, en octavos nos pelamos al Lyon de Karim, aplastándonos en la vuelta, nos follamos al Bayern en una especie de 30 minutos de Pornhub y sufrimos como perros contra el Chelsea para acabar tocando la gloria con el gol de Iniesta en el 93. Y en la final, Contra el Olympique es aquel golazo de Juninho, ¿no? Que se come Valdés. no, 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 es la contra el temporada Olympique es següent. un 1-1 que marca Henry de cabeza chocándose con el palo Sí, pero y digo su allí gol... Sí, no, no, pero su gol es de... No, el gol suyo es de Karim, creo que igual es de Karim, ¿eh? ¿No es el gol de Juninho que se la come Valdés que va al segundo palo? Como el gol aquel que Ah, mete el Ajax. no, eso es en fase de grupos. De la De la Ah, següent. anterior. De la siguiente. O de la sí, siguiente pues. o de la. Sí, sí, sí. Bueno, en Liga ha llegado. Pero bueno, eso. Al final, en la final, 80 minutos, porque quitamos los 10 primeros minutos que el Manchester parecía un rival, los siguientes 80 fueron Ojo. baño y masaje del Barça. Los huevos aquí, los primeros 10 minutos. Dos chutes cristianos de la frontal, que ojo. Sí, sí. Falta Y aquella de Valdés, Ronaldo que bota adelante y como la saca Valdés. qué grande era. Y bueno, ahí íbamos al Bernabéu con el ¿y si no somos tan buenos? Pero pasó lo que tenía que pasar, que al final Pep Guardiola tocó la tecla, se inventa el falso 9 y el resto es historia. Por lo cual vamos a repasar los 11 elegidos de la victoria del Bernabéu. Estoy cachondo. Martín En Cáceres. portería, el skinhead de Hospitalet, don Víctor Valdés. Para mí, el mejor portero que ha tenido el Barça en su historia, creo que no hay duda. De calle. Una persona que ha sufrido bullying desde la grada de Barcelona, del Camp Nou, Constantemente. constantemente, siempre se le ha ninguneado. Desde Madrid se le ninguneaba porque estaba Iker Casillas, el santo y su puta madre. Y Víctor Valdés infravaloradísimo en España y en Barcelona también. O sea, me parece un porterazo me recuerdo un partido antes del Víctor Que Valdés, Pepe ¿vale? Reina fuera por delante de él a la selección Es una es puta vergüenza. insultante. De hecho, Valdés en la selección, en un partido en el Parque de los Príncipes, salva a la selección en fase de grupos para que puedan ir a... Mm. Creo que era el Mundial de la Eurocopa del 2012, si no me equivoco. 2012, sí. 2012. Que van de Y gris, van vestidos de gris Valdés. sí. Y se pega un partidazo. Y bueno, y la final de París y las 10 minutos de la Champions contra el... Y, y sin recordar el partido de Stamford Bridge. Es decir, el Iniestazo es gracias a Víctor Valdés. Sí. Que la semana pasada, o no me acuerdo cuando hablábamos de la temporada de Courtois, que había sido la hostia, no sé qué. Ojo, la temporada de Valdés, que hizo unas actuaciones espectaculares. Recuerdo en el Hay una Camp Nou parada. a Drogba, que se regatean a Márquez, se queda Drogba contra Valdés, chuta, la para Valdés, se vuelve a levantar y la vuelve a... Y se resbala.
Es aquella que te iba a decir yo, para, se levanta, se resbala y sigue, se levanta con dos Y lo manos que, con la pelota. y lo que más Es me una jode, locura. y lo que más me jode es que el mejor Valdés es la temporada que se lesiona. que se lesiona. El mejor De hecho, Valdés es esa el temporada Valdés que ya no renueva. Pero sabemos estaba que pidiendo no. no renovar, ¿eh? Estaba Sí, pidiendo no renovar cuando se rompe contra el Celta. sabemos que no, porque Españita es muy de Iker, pero ese año Valdés tenía nivel titular selección. Y el Mundial, Vuelvo a repetir, Valdés es mejor que Casillas. Pero claro, me dirán, no, porque claro, porque Ike, no sé qué. No, todo lo que tú quieras. Valdés es mejor que Casillas. El uno para contra mí, uno, Casillas no tiene comparación. Pero Valdés, todo lo demás Mm, era mejor que Casillas. mm, mm, En para mí no, cuanto. para mí no. Para mí están ahí. Es que para mí pero dicho esto, yo no cambiaba uno por el otro, para el Barça. O sea, el juego de pie de Valdés le da 1000 vueltas al de Casillas. Pero claro. bueno, vamos A rápido. cualquier portero del mundo. En el lateral, pues el mejor lateral del mundo y por qué no decirlo de la historia, Dani Alves. solo diré una frase. Marca, no hablo para marca, siguiente. O sea, puto amo Daniel Alves. Le está tratando mal la vida en esta última etapa. Le están abucheando en Pumas, que En Dani Alves Pumas. tiene más historia que todo Pumas, pero bueno, igual. Todo México. Que todo- la pareja central es para el capitán, el último One Club Man, Carlas Puyol, el último central de la Masía que sabe defender. Bueno, Puyol, es que ojo el equipazo que teníamos. Madre mía. Piqué, el otro que la acompañaba, posiblemente para mí el mejor central que hemos tenido, Sí. que en su prime es un jugador hiper mega top y que está bastante infravalorado por lo subnormal que es fuera del terreno de juego. Y porque lo mismo que le pasa a Valdés, en el otro lado estaba Sergio Ramos. Y Y para como mí, en el otro lado estaba Sergio Ramos, que remata muy bien de cabeza, pues es mejor central que Piqué. Y punto. banda izquierda para una mala persona, mal hígado y un imbécil, Erika Vidal, peor director deportivo de la historia del Barcelona, que encima se cabreó con Messi, que Messi tendría que haberle comprado el otro hígado y dejarlo abandonado en una cuneta. Pero bueno, es verdad que en el Una campo, mala persona. durante esa temporada, cumplió, Sí. jugó bien, me parece No, un durante las lateral temporadas que izquierdo. estuvo aquí. Sí, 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 pero cero quejas de me jode que la historia del Barça salga a Vidal levantando una Copa de Europa. Sí, A mí me un jode. poquito. A mí me jode. Porque encima es un hígado comprado, Claro. como Pero la... en aquella época le hubiéramos dado a levantar la Copa Europa a Hitler si le hubiera Ah, pasado algo malo a su perro. sí, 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 Es sí, que a sí. Hitler se le ha muerto el perro. Dale la Copa Europa, pobrecito, a levantarla. Que estábamos en la época del procés y Sí, sí, todo sí, el sí. mundo era bueno. Qué asco. Tot el que porti la Qué samarreta asco. del Barça és bo. Tot el que porti el senyero o l'estelada és bo. Estábamos en aquella época de gilipollas perdidos Tal cual. y pasó lo que pasó. Y bueno, aquí pondría a Busi, pero no. No fue titular en el Bernabéu porque el titular fue Don Turella, jugador que no era un chupóptero como los perros que tenemos hoy en día, sino que él vio que tenía un chaval por delante, un yonki de Badía, que era infinitamente mejor, y él cogió y dijo, pues yo me voy, A cobrar gracias una Barça, millonada. A y cobrar una con millonada. 40 millones, creo, 35 millones, 42. se fue al Creo que es el City. número que yo Sí. creo que es el número que Es llevaba en la el camiseta. dorsal. El dorsal seguro que es el 42. No, Em, que creo que se puso el dorsal Por el de lo que precio. le pagaron porque era el 24 al revés. Dijo, ya que estoy, me pongo el número del dorsal de lo que me pagan. Alucinante. 42 kilos en esa época era mucha Era pasta. mucha pasta. Y por Mucha un medio pasta. centro. Y era muy buena Turella ya. Y me parece de los mejores fichajes que ha hecho el Barça de Sí. Chiqui. O sea, mejor fichaje de Chiqui, un tío desconocido que vino aquí y bueno. ¿Dónde viene Y Touré? del no, o sea, Olympiacos. Olympiacos, creo que viene. Puede ser, no me acuerdo. O sea, juega en el Metalurg Donetsk y después a Olympiacos, juraría. Mónaco. Hostia, Mónaco o No, Bueno, Olympiacos, da igual, uno de los ya dos. saldrá. Da igual. Bueno, el lo mejor hicimos jugador. en un de esto, ¿eh? En un 10.000 Sí, lo hice centavos. yo además, por eso no me acuerdo ahora mismo. Mejor jugador español de toda la historia y entrenador actualmente del Fútbol Xavi Club Hernández Barcelona, Creus. don Xavi Hernández Creus. Bueno, otro jugador que como habla catalán y cae mal en Madrid, la gente pone por delante al Al Gusiluz, pero Crypto Al creo Bro, Crypto al que, Bro. Crypto Bro. que Xavi es una locura. El otro día me vi otra vez cuando habla de Luis Aragonés, que le dice, ese viejo cabrón no me va a convocar más. Y joder, qué grande es Xavi.
Y es verdad que le tiene que agradecer muchísimo más a Luis Aragonés, creo Luis yo, Aragonés, que Guardiola. que a Guardiola. O sea, le dijo, le toma las llaves. Y creo que es lo que ha hecho él en parte con Dembélé. No sé si hay ese paralelismo de que no era el mejor jugador de esa selección. O sea, sí era el mejor, pero no por galones. Pero construyó el equipo sobre. Ha construido el equipo Exacto, sobre él. exacto, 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 exacto. Yo Y es creo que que es una... Xavi esta Yo creo que temporada lo ha hecho con. A ver, con no lo ha hecho con Busquets. Pedri porque Con con Pedri lo Busquets. hubiera hecho con todo el mundo. Con Busquets. No, porque no puedes construir sobre con Ya, Busquets. pero por eso, esta temporada Xavi no... O sea, esta temporada Xavi le ha dado la última... La última vez el admin del equipo a Busquets. Pero la temporada que viene veremos. Pero esta temporada es de Busquets. The Last Dance. Bueno, al otro interior, un poco overrated para mí por España, pero sin duda un jugador super Portugal. top. Aunque luego jugó la final de la Champions sin poder chutar a puerta, dicho por él. Andrés Iniesta. Me parece un jugadorazo, pero que hay gente que lo pone como el mejor español de la historia, o por delante de Xavi, y me parece una aberración. De hecho, Iniesta. Lo que hemos dicho antes con Valdés y lo que hemos dicho antes con No, no, Piqué. no, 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 no. Iniesta es el segundo mejor jugador centrocampista de la historia de España, si no contamos a Busquets. A Iniesta le falta gol. Claro, es que A Iniesta le falta gol y Iniesta es... Iniesta con gol es el mejor... El top 3 de la historia del fútbol. El mejor jugador de Europa. De la historia si para mí, Iniesta tuviera gol. o sea, para mí es muy bueno, o sea, para mí es buenísimo, o sea, es Es buenísimo. El problema de brutal. Iniesta es que tiene 2 temporadas Prime. Es decir, la del triplete, porque en 2011 está lesionado la mayor parte del tiempo. Ya. Y Ya, después, pero bueno, su Iniesta es muy carrera bueno. Sí, no, no, Iniesta no. es muy bueno. Iniesta en todos los partidos era muy bueno. Iniesta te hacía un partido buenísimo contra el Spartak de Moscú, como te lo Pero hacía contra el Iniesta, United. Iniesta con un poco más de gol se come a Cruyff, ¿eh? Lo que pasa, sí. y con un poco Lo que más de pasa carrera, que. quizás, porque a la hora de, o sea, es decir, a los 28 años Iniesta para mí ya estaba muerto. Es decir, No, hombre, con claro, 28 sí, años, a ver, claro. Es que para mí eso es un gran hándicap en la carrera de Iniesta. Es un tío que, pues que lo siento mucho, pero en los últimos años se arrastraba bastante. O sea, no sé, a mí me desesperaba bastante, ¿eh? En la época de ya con Luis Enrique, hostia, El tema está en se que le veía. nosotros estamos viendo a todos los jugadores con la imagen de Cristiano Ronaldo y de Messi. Cristiano Claro, claro. Ronaldo y Messi hay dos. Bueno, y Dos tíos Modric, que pueden durarte 15 años. y Sí, pero Modric, Modric, y Benzema, y Modric Lewandowski. Claro, ya, no hay ya. tantos, ¿eh? No hay tan pocos, ¿eh? Pero bueno, en fin, es igual. Pero Arriba, banda izquierda para Thierry Henry. Cada vez que Pilar Rubio le mete un dedito en el culo a Sergio, sigue sacando olor a Thierry Henry. Eso podemos definir así el 2-6. O sea, él se folló directamente a Sergio Ramos. O sea, es que en cada gol de Barça sale Sergio Ramos retratado. Vaya fotos, vaya álbum que se marca. Buah, sobre todo la chilena aquella en el cuarto. La madre que lo parió. ¿Dónde vas? Sí. ¿Dónde en el vas? cuarto no, en el cuarto no, en el segundo. el segundo. No, es el No, cuarto, ¿no? el segundo es el Segundo es de cabezazo. Puyol, el tercero. El tercero. El, El cuarto es lo la mejor, ruletita de Xavi. lo que mejor, luego- sí. Sí. Lo mejor que tiene Sergio Ramos es que se va Ronaldinho, Y el tío se viene. flipa en colos que dice se va, se fue, y dice no, que viene Henry. Y después, no, que Y viene se- Messi. y Casillas igual, porque Casillas siempre hacía lo mismo. Pues este gesto de Casillas es desde el 2004-2005 hasta que se va del Madrid. Sí, sí. Hasta que se va del Madrid. Porque se va Ronaldinho, viene Henry, y cuando se va Henry sigue estando Messi. Y O luego viene sea, Suárez. y Bueno, luego Suárez ya no viene Suárez. pilla. Pero Ya con Suárez ya no pilla porque ya está con las tonterías con Keylor, Mourinho y con sí. estas gilipolleces. Sí. Pero aquello que dices, se va Ronaldinho, por fin se va Ronaldinho y viene Henry. Hostia, tío. Pero bueno, Pues, y a Ramos le pasó lo mismo. dicho Iba por su esto, banda. esta semana que no hemos hablado de Busquets porque ese partido no lo jugó. Esta semana que se ha hablado mucho del Casemiro, Kroos, Modric y tal. Sí. Perdona, pero el Pussy, Xavi Iniesta Le da 1000 vueltas. te da 1000 vueltas. Para mí. O sea, en plan, no habrá ganado 5 copas o 6 copas de Europa seguidas, pero en ligas vamos, que al final en la liga es donde se demuestra la regularidad del equipo. Se han follado al Madrid. Pero bueno, es igual, luego hablaremos de esto, que se nos va el tiempo.
Arriba, bueno, para el gol, el hermano, el 9 que nos hizo ser un equipo ganador, un tío con virtudes y defectos, pero que aunque pasen los años, nuestra generación lo seguirá recordando con amor. Don Samuel Eto'o. O sea, una locura de delantero, y yo para mí los dos mejores que he visto son Eto'o y Suárez, que yo haya visto con mis ojos en el Barça. Y bueno, eso, mucho amor, pese a que, bueno, siempre tiene sus salidas de tono, ¿no? En prensa y tal. Y bueno, pongámonos en pie, santiguémonos antes de hablar de don Lionel Andrés Messi Cucitini, que para mí, bueno, el mejor jugador de la historia, e hizo el partido que le cambió por completo la forma de ver el fútbol, adaptándose al falso 9, dejando de ser un enano, regateador, chupón y que no la soltaba, a decir, hostia, si a esto del fútbol juegan 11 personas más, o sea, 10 personas más, y si la paso podemos hacer grandes cosas. Y ese día Messi hace una puta exhibición. Eh, y hasta aquí el equipo. O sea, hoy he venido fácil, he venido a recordar buenos momentos. Sí, sí, sí. La semana pasada recordé el Chelsea de Di Matteo, pero es que hoy me apetecía Claro, es que de punta a punta. la calentura. Es que este equipo fue... Sí. Y mira Me que voy hay a mirar el cosas. 2-6 otra vez repetido antes de irme a dormir hoy, de verdad. Es, Sí, es no puede ser. por Hub. Narrado por Carlos Martínez. Ah. Sí. Qué cabrón, yo me tengo que ir a dormir ya. De hecho, en el gol de Xavi, creo que dice lo de, se le escucha a Robinson decir, es que esto es poesía, ¡Fútbol! Carlos, es ¿Qué poesía, fútbol? Carlos. ¿Qué ¿Qué fútbol? fútbol? ¿Qué fútbol, Carlos? Es que es En paz descanse este señor también. es que hemos pasado, Era el bien puro, ¿eh? Iba con todos era, los equipos buenos del mundo, ¿eh? era el bien, era Era del Liverpool, de Osasuna, del Cádiz y del Barça. me jode No eligió mucho mal ninguno, tío. que se haya muerto él y no Ah. algún otro que campa Y no, por y esa no, y televisión. no Maldini. No, en... Que Yo os da Maldini- miedo. Decir. Yo Maldini lo conozco, por cierto. ¿Ah, sí? Bueno, o sea, conocía a sus padres porque venían a comprar a la tienda de donde yo vivía en Murcia. Maldini es un pajillero con presupuesto para ponerse parabólicas en casa. Y ya. Y ya. Tiene la misma idea de fútbol que tendríamos tú y yo si no tuviéramos parabólicas. Célebres de Maldini, como la de ¿para qué van a fichar a Modric teniendo ahí ya a Ramendi? Mm. O el Kun Agüero es 1000 veces mejor que Leo Messi, entre otras. Y bueno, hasta aquí, hoy nos vamos felices a dormir. Sí. Se nos ha ido un pelín largo el programa. Bueno, no tanto, son las 12:10. No tanto. Las 12:15. Bueno, 1 hora 45, ¿no? Como siempre. Sí, como siempre. Sí, sí, sí. 1.45 ha sido hoy también. Joder, ¿cómo lo grabamos, eh? Sí, pero yo tengo una. Bueno, el Una última seccioncita, ¿no? De el preguntito, ¿o no? el jueguito final. Ah. Jueguito final. Ah, Claro, hombre. Hoy és cortito, ¿vale? Us en recordeu del joc que es deia Havies nascut quan? Sí. sí. Vale, en teoria Oh, aquest, és el, ja, sí. aquest és el joc que farem totes les... Excepte que hi passi alguna cosa especial com el del cofre del fiambre, és el joc que farem al final del programa per cada programa. I avui hi ha 3 eventos que heu de relacionar amb el naixement d'Ansumane Fati. Hòstia. I vais a competir, i competireu l'un amb l'altre a veure què és el que decidiu. Si és Què vol dir amb el abans... naixement d'Ansumane Fati? S'ha de saber quin any va néixer. Ansu Fati neix el 31 d'octubre de l'any 2002. 3 esdeveniments. Vale. Primer esdeveniment. Heu de dir si va passar abans o després de que el Ansu Fati nasqués. Primer 30 d'octubre del esdeveniment. 2002, no? Espera que m'apunti. 31 d'octubre de l'any 2002. Tindreu per respondre, com a molt, 5 segons. Però segons a qui li toqui, no? No els és dos, competició. els dos. Ah, però l'altre dia ho feies a... Bueno, És que només en tinc 3, llavors no m'ha donat temps a fer més. Vale. La muerte de Jesús Gil és abans o després del naixement d'Ansu Fati? Víctor, ¿has dicho? Después. Félix? Jo antes. Vale, Víctor, se t'escolta molt lluny. Oh, ara? Ara sí millor, se t'escolta molt lluny. Vale. Víctor, has dit? Abans. Després d'Ansu Fati. I el Fèlix ha dit abans. Jo abans. No me'n recordo quin dia. Jesús Gil mor el 14 de maig de l'any 2004. Punt pel Víctor. Ah, Jo és que començo a veure futbol així una mica en sèrio el 2003, llavors Sí? més o menys. Pues venga. Sí. Final Bueno, no, d'Operación Triunfo 1. És 2001. abans, Perdó. Abans. és abans No. o després de
el naixement Abans. d'Ansu Fati. Abans. Fijo, a més. 2001. I tu, Fèlix, dius? Jo sí dic abans, també. La final que guanya Rosa d'Espanya d'Operació Triunfo 1 és el 18 de març de l'any 2002. Oh! Perquè comença a l'octubre de l'any 2001 i acaba Però és l'any abans. 2002. Però és abans. És abans. És abans. Sí. I ojo, última opció. El debut d'Andrés Iniesta amb el Barça contra el Brujas a la Champions League, és a dir, el debut de l'Iniesta en un partit oficial amb el Barça, és abans o després del naixement d'Ansu Fati? Després, no? Els 2 dieu després? Sí. Si no, seria molt flipant, Sí? Vale. Ah. Pues és 2 dies abans, 29 d'octubre de l'any sèrio? 2002. El 2002 debut d'Iniesta. Quants anys? 16? L'Iniesta devia debutar amb 17 anys, sí, clar. 29 d'octubre de l'any 2002, 2 dies abans del naixement d'Ansu Fati. I ha guanyat el Víctor per un punt perquè el Fèlix ha anat a Rueda per tonto el cul. Si haguessis dit el contrari, haguessis empatat. Vale, pues ja està, hasta aquí el programa d'avui. Ja sabeu una dada més, és que l'Ansu Fati va néixer 2 dies després del debut d'Andrés Iniesta amb el Futbol Club Barcelona. Per cert, off topic. Sí. A vosaltres que aquest rotllo us mola, us recomano el programa de Mapi de Televisió Espanyola. L'heu vist? He estat mirant un ratito. Quina cosa més tarada? Tio, Què és però això? mola. És saber coses de merda que no et preguntaries mai, però que ho veus un programa i et piques, tio. Però, per exemple... Pues per què... Què hem preguntat avui? Bueno, el per què es diu Via Làctea, era una de les preguntes. L'altra era... com es despertaven els inglesos abans dels despertadors. Us veu? No. Pues anava una persona casa per casa donant amb un pal a les finestres. Hòstia. Ojo! Escolta'm una cosa, però que és un concurs? Van 3 famosos i diuen, tu et diuen aquesta pregunta i tu tens que dir pues, el que se t'acudeixi, sense saber-ho. I si per casualitat t'apropes, doncs et donen uns punts o no. I no sé, hi ha un ninot, el millor és que hi ha un ninot enorme, amb un cabezón, que està allà al mig, però és que, tu has vist com és el muntatge? És que per Twitter, com va començar aquest programa, sí. El mateix ninot sense cara, amb una tia dins que parla, i hi ha un programa d'ordinador que el que fa és imitar-li el moviment de la cara dins del ninot. Però és que el que estan veient els que estan allà responent és el ninot gegant, però amb una rodona al mig de la cara, no sé, no té cara i la cara és de la tia que està parlant, que porta uns cascos com natos i tot, és un Cristo. I tot això, la gent posant map i imatges del ninot. Però el programa, a mi aquestes merdes de saber coses absurdes que no serveixen per absolutament res, em mola, tio. No sé, a mi m'agrada també, aviam si me'l miraré tot. No l'he vist mai, ara avui l'he pillat mentre estàvem sopant i dic, coño, ¿esto? Quina cosa, jo també me l'he vist, no sé per què, no me l'he vist, m'he posat un ratito, per què? Jo m'estava dutxant i intentant sobreviure. I no sé ni com estic viu, a les 12:23 de la nit, sabent que demà pot ser un dia molt especial. No pengeu, ara que ve el programa, que us he de dir una cosa de la vida personal, i si no, després no em donarà temps. Gente del público, les 250.000 persones que tenim ara mateix en directe, moltes gràcies per veure'ns una nit més. Tinc la veu cascadíssima. Ara m'arriba notificació de que el València ha perdut contra l'Atlètic de Madrid. Molt bé, així m'agrada. Huawei. Última hora. Sí, última hora. València 0, Atlètic Fallece Jesús Gil. Sí, fallece Jesús Gil. Sí. M'ho he passat de lujo. Ha estat molt bé. I una setmana més esgotadíssims fent un programa sobre la bocina i ens queda molt pepino. La ràbia és que no ens veu ningú. Però ja antiferit sí que ens veuen. Un besito a tots els que ens veuran de ferit i a la plataforma de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. Ja sabeu, ens podeu recuperar amb els anuncis que vulgueu i els diumenges a les 3 del matí al canal 33.
Un besito a tots, que vagi molt bé. Ens veiem dijous, recordo. Ens veiem dijous, sí, dijous tenim programa especial sobre el final de... ja veurem què fem. Fem algun contingut especial, alguna cosa per l'estil, algun jueguecito, potser ens podem inventar, ja veurem, a veure què fem. Segurament començarem sobre les 11 i acabarem a les 12:30, o sigui, ens farem un programa d'una horeta i mitja en plan chill i ja està. Competència de Gerard Farlopero. Sí, bàsicament el que farem Si serà... li vols dir competència, això. Posarem l'overlay del tier list que vam fer d'aquella del Mundial i posarem la pàgina en directe de la Liga per a veure si s'inscriu penya al moment, vale? Vinga, no marxeu sobretot del xat, vosaltres sí marxeu ja cap a casa a dormir tots els espectadors, us estimem molt, esperem veure'ns el dijous amb molta penya.